Introducció de l'Atlàntida. Aquest és un enregistrament de LibriVox. Tots els enregistraments de LibriVox són de domini públic. Per a més informació o fer-se voluntari o voluntària, podeu visitar LibriVox.org. L'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Introducció. S'encontren en alta mar un bastiment de Gènova i altre de Venècia, i s'escometen en batalla. Sobrevé gran temporal i un llamp encén l'opul borí d'un d'ells que, esberlant-se, arrossega també l'altre a l'abisme. Soldats i mariners se'n van a fons. Sols a prou feines se salva un jove genovès que, abraçat a punt tros de pal, pot prendre terra. Un savi ancià que, retirat del món, vivia vora la mar, surt a rebre el nàufrag. Lo guia a un rústic altar de la verge i tot seguit a sa balma, feta de branques i roca, on lo retorna. Dies après, veient el mariner capficat mirant aquelles aigües, li conta llur antiga història per distraure'l del passat naufragi. Fora la mar de Lusitània, un dia los gegantins turons d'Andalusia veren lluitar dos enemics vaixells. Flamegen l'un bandera genovesa i en l'altre ronca, assedegat de presa, el lleó de Venècia amb sos cadells. Van per muntar-se les tallantes proes, com el sol del desert enceses boes per morir una o altra a revolcons. I roda com un carro el tro de guerra, fent en sos pols sotraquejar la terra, temerosa com ells d'anar a fons. Així d'estiu en tarda xafogosa, dos núvols tot just nats, d'ala negrosa, s'escometen, al veure's, a punt bram. I atrets per l'escalfor de llurs entranyes, s'eixamplen acostant-se, les muntanyes fent estremir a l'espatec del llamp. Ab cruixidera i gemegor s'aferren, com espatlludes torres que s'aterren, trinxant ab sa caiguda un bosc de pins. I entre ais, cridòria i alarit salvatge, ressona el crit ferèstec d'abordatge i cent destrals roseguen com mastins. A la lluita carnívora i feresta barreja sus lladrucs negra tempesta, congriada garbí sobtadament, i revinclades ones s'arrastellen damunt les naus, que cruixen i s'estellen com un canyar dins esbarat torrent. L'espantosa abraçada més estrenyen, i estopen, s'arrebolquen i s'empenyen, acarades ses boques de volcans. I ells, secs, de la tormenta no s'adonen, i escopint foc i ferra, s'abraonen a la gola d'abismes ovolants. Tal un recer de roures muntanyesos, en temps d'estiu pel llenyataire encesos, de l'huracà al ruflet devorador, fa ressonar per conques i cingleres, plors i crits i grinyols d'homes i feres, aspre gemec d'un petit món que es mor. Ofegant l'obrugit de la batalla, un llamp del cel espetegant davalla de la nau veneciana al polvorí. Sabada i roda al fons feta un besubi, mentre es rompla de Gènova un diluvi d'escumes, foc i flama en remolí. Càrrega i nau les ones engoliren, i a pelles los taurons s'ho compartiren. De mil guerrers sols lo més noi roman. Entre escuma a flor d'aigua un pal obira, i quan l'obràs per amarrar-s'hi estira, altra onada el sepulta escumejant. Mida l'abisme bracejant, i destre ne surt muntat a un tros de l'arbre mestre, que gira on bé li plau com un corser, i el tarbolís rabat de les omzades com vell pastor al mig de ses ramades de banyagaires bous que veure al ter. Los cetacis de flaire en carn humana, que l'àliga de mar també demana, fent parella a plocorp. Per tot arreu les cometen records del cataclisme. A cada pas lo xucla un nou abisme. Qui l'entraurà en nit fosca? Sols un déu. Al cim d'un promontori que arroseguen les ones, que ses plantes s'arrosseguen, fugint del món, dolent la vanitat, vivia un religiós de barba blanca, de l'arbre del saber mística branca, que floria en la dolça soledat. Llàntia un dia del món, el cel sospesa, l'enlluernap sus raigs, i en sa bellesa, com per més vell renaixer mor lo sol, deixat havia el món i ses corones, i n'hi ha com el sió sobre les ones, de sa infantesa falaguer bressol.
i quan de nits la tempestat rugia, d'en far els pobres nàufrags, encenia la trèmula llanterna de l'altar. I els que a pull ple de llàgrimes la veien, «Ja som a port!», agenollant-se deien, «Veus a l'allí l'estrella de la mar!» «Maria!» Ella és un hort del jove tendre, que, sentint en son cor la vida encendre, amb més coratge rema i més delit, i el raig creixent de la celística hermosa, veu de més prop la terra somniosa, com verge a l'ombra d'un roser florit. S'hi acosta pantejant, mira i remira, més ai, lo promontori que hi obira, sembla un penyal per l'ona descalçat, recul esfereït, com qui entre molsa d'un fresquívol verger, rosada i dolça, ha vist un escurçó mig amagat. Desviant-se molt greu de l'aspre serra, cerca Abdalè més planejant a terra, més son cor juvenívol no pot més. En ses venes la sang s'atura i glaça, i l'esma ja perduda el pal s'abraça, sentint-se caure de la mort al vés. Més alça el llantió l'ullada trista, i a sa claror verda planícia vista, per rebre'l, sos domassos desplegar. Rema d'aire, i de sobte, amorosides, fins l'ajuden les ones, enternides de veure'l tan hermós agonitzar. Gronxant-lo, com en braços de sirenes, lo posen en blaníssimes arenes de joncs i coralines en coixí. Quan, com ull amorós en gelosia, d'entre els cingles de Bètica sortia, per veure el món, l'estrella del matí. En lo sorral l'ou remoreig de passos, i, oh santa providència, obrint-li els braços, lo venerable vell se li apareix. «Vine», li diu, «el primer raig de l'alba t'avui acompanyar la que et salva, per qui la primavera refloreix». Un viarany, que es clou entre falgueres, los guia a un bosc d'alzines i oliveres, del munt platgeriós, torbant gentil, on veu entre el brancatge que floria sota cortines d'heura i satalia d'un altar de la verge al camaril. Entra el nàufrag al místic oratori i fent d'un aspre tronc reclinatori cau als peus de l'imatge de genolls. I per ses galtes tendres i colrades pels besos del mestral i les onades corren de goig les llàgrimes a dolls. Dins un esquei, frontera a la capella, una celda es esclou, celda d'abella, entre els braços molsosos d'un penyal. Allà de fruit mangíbol lo convida, sobre junça afalpada, encara humida per la pluja patent del temporal. Vora la mar semblava el cap de serra lo mirador del cel sobre la terra. Un dia que rodàvem pel vell cim, veient-lo vell, el mariner pensívol, lo crida seure sota un roure altívol, a on no arriba el celebrós ruixim. I obrint lo llibre immens a sa memòria, descabdella el fil d'or d'aquesta història, de perles d'Occident pur enfilai. I el jove, per qui Europa era poc ample, de l'ànima les ales més eixample, com l'àliga marina al prendre espai. De migdia a plus raig la terra envolta, com vella els fets a sa infantesa escolta, i el mar, mig adormit, aixeca el front. Tot barreja sa música al gran càntic. L'ovell semblava el geni de l'Atlàntic, més son gentil oient era Colón. Final de la introducció. Llegit per Corda Jungfrau. Cant primer de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant primer. L'incendi dels Pirineus. Exposició. L'Oteide. Espanya naixent. La veu de l'abisme. Invocació al déu de les venjances. Naix un gran foc entre roses i canigó fent pastura de boscos i ramades. La massa de Roldán. L'incendi abriga el Pirineu d'un cap a l'altre.
Hèrcules s'hi acosta pres a batre els gegants de la crau i d'entre les flames trau a Pirena. Eixa diu-li ser cap de brot de la nissaga de Túbal i reina d'Espanya, tot just estronada per Gerió, qui per segar-li millor l'avantatge, veient-la fugir a la muntanya, ha calat foc a ses boscúries. Pirena mor i el Cides li alça un mausoleu de roques a l'extrem de la cordillera, allargant-la fins a la mar. Regalims d'or i d'argent que dels roents cingles baixaren a les planes. Conflent i Portvendres. L'héroe se'n baixa cap a Montjuïc, a on s'embarca, prometent fundar una gran ciutat a l'abric d'aquella serra. Veus eixa mar que abraça de pol a pol la terra? En altre temps alegres espèrides fou hort. Encara el té i d'egit a bocins a sa desferra, tot paraulant, com monstre que vetlla un camp de mort. Aquí els titans lluitaven, allà ciutats florien, per tot càntics de verges i música d'ocells. Ara en palaus de marbre les foques s'hi congrien i d'algues s'abasteixen les prades dels anyells. Aquí estengué sus marges el continent esperi. Quins mars o terres foren ses fites, ningú ho sap. Lo sol, però, que a mida d'un colp d'ull l'hemisferi, era petit per veure'l a ple de cap a cap. Era el jou d'or que unia les terres ponentines i, cor de totes elles, com font del paradís, los dava clares aigües a veure i argentines, i en sus immensos braços dormia el món feliç. Per elles tremetien, com per un pont amplíssim, d'un maig etern en ales, ses cries i llavors, ocells de ros plomatge, de refilet dolcíssim, dels aromers la flaire, cantúries i tresors. Rein era Atlas, aquell qui de la blava volta los signes a una esfera de jaspi trasplantà, i del sol i de l'astre que més lluny gira volta, la dansa misteriosa i harmònica explicà. Per so, dels fills de Grècia, la somiosa pensa l'obeia com muntanya tot coronat d'estels i ajupit, sense caure, davall sa volta immensa, servant a ferma espatlla la màquina dels cels. En gegantesa i muscles sus fills li retiraren, més com un got de vidre llur cor fou trencadís, pos après que els realmes i tronos revoltaren, també el de Déu cregueren seria escaladís. Més una nit bramaren la mar i el tro. De trèmol com fulla en mans albòries, l'Europa trontollà, i despertada punta de dia al terratrèmol, desglai cruixint-li els ossos, no veia el món germà. I assegurint lo tevi record de sus abraços, semblava viu de dir-li: «Oh, Atlàntida, on ets?» Com solia, ahir vespre m'endormisquia en tus braços i avui los meus no et troben, desgarrifant-se freds. On ets? I ai, on l'hermosa solia els cors atraure, lo pèlag responia: «Jo l'he engolida de nit, fes-te enllà, entre les terres per sempre em vull ajaure. Ai d'elles, ai si m'alço per eixamplar amb un llit!» Li carregà feixuga l'omnipotent s'esquerra i el mar d'una gorjada cadàver l'engolí, restant-li sols l'Oteide, dit de sa mà de ferra que sembla dir als homes: «L'Atlàntida era ací». Eix màstil del navili romput illes rodegen, de Jezabel impura com rebatuts quarters. Quan al passar los segles sa gran desfeta vegen, diran: «Mirau en pare a la via dels plaers!» Fou lo gegant que pinten ab tot l'Olimp en guerra, l'ixent sol ab sos braços tocava i el que es pon, i no content d'estrènyer, com diu entre el puny, la terra, d'estels volgué pujar-se'n a coronar son front. Més el tronant bronzenta, derrocadora flama, de s'escala de cingles suspesos l'estimbà al mar bullent de sofre i ones de foc on brama, retorcent-se la càrrega feixuga d'un volcà. I a tu qui et salva, o niu de les nacions iberes,
quan l'arbre d'on penjaves al mar fou submergit. Qui et serva, jove Espanya, quan l'on habili, on eres com gòndola amarrada, s'enfons a mig partit? L'Altíssim, ell de nàufrag tresor omplint ta popa, del Pirineu, niu d'àligues, t'atraca els penyalars, de sota el cel més blau, darrere eix mur d'Europa, i el bressoleig, com Venus, de dos rientes mars. Per so de les riqueses lo Déu en tu posaren los grecs, entre argentífers turons veent a florir, malló que el d'or de Colcos preuat velló hi trobaren, i a Homer d'Ares l'Elíseu i a Salomó l'Ofir. De l'Atlàntida al veure Tereva, en son enterro los pobles que et festegen digueren, «Ella rai! Què importen a la vella los trossos de ton gerro? Sí, flor dels vinents segles, los quedes tu!» Més ai! Quan l'huracà amb ses ales remou lo negre abisme, jo sento, entre el diàleg dels mars, sa fonda veu, tètric gemec que encara li arranca el cataclisme, i a les terres que foren germanes crida, «Adeu!» Fui la major de totes, podria dir-vos filles. A Europa entre madrèpores dormia allà el pregon. Lo Caucas i Apenins eren rengleres d'illes, i ja l'abril senyia de roses lo meu front. He vist d'un llit de perles alçar Nàpols i Ibèria. He vist Sàhara, Grècia i Egipte al fons del mar. L'onada he vist que em colga jugar sobre Sibèria i, espinada d'Europa, los Alpes a rissar. Geganta jo, engrapava com mà de Déu la terra, aplat la serra estrella i els Pirineus perdits. I un vespre, obrint ses boques, l'abisme fosc m'enterra, los elements tots quatre dansant sobre mos pits. I vosaltres? Vosaltres! La mar que us embolcalla llançau a mes espatlles, badant los ulls al sol. Vostres bolquers d'escuma madàreu per mortalla, com orfanets a mare rient en l'obresol. Què val ara que mostre Plató diví a la història amb un nom escrit a pastres al cel en l'ullindar, si ja de mi perdèreu, ingrates, la memòria? Més ai, imbat per sempre l'immensitat del mar! Senyor de les venjances, donau a l'èam un càntic i diré el cop terrible que, rebatent-la al fons, feu desbotar els amples Mediterrà i Atlàntic per desunir los mons. El temps que el gran Alcides anava per la terra, tot escombrant-la a clava feixuga, arreu, arreu, de bords gegants i monstres que Déu movia en guerra, en flames esclatava nevat lo Pirineu. Des d'on lo sol al nàixer ja veure ses boscúries, a brams i cruixidera, l'incendi, a coll del torb, duia sus rius de laves a ronses valls i astúries, sense ser-li congestes, torrents ni colls d'estorb. A part serpent immensa d'escata vermellosa, que a través de l'Europa, d'un mar a l'altre mar, respirant fum i flames, passàs esgarrifosa, son cabell de guspires i foc a rabejar. I avant, ronca, asseïna i udola, absalanada cremant com teranyines los núvols de l'hivern, de cingle en cingle, passa les valls d'una gambada, vessant-hi com un cràter les flames de l'infern. Tot capdallant arbredes, penyals al cim rodolen, rosta avall freixes cruixen i faig esbocinats, i la fumera i flames amunt s'acaragolen, apquera i pols els rònecs albergs enderrocats. Al veure que ses llàgrimes no poden apagar-los, girant-hi s'escabellen i fugen los pastors. Al llur darrere pelen anyells, i sense tocar-los, fugen a pells los ossos i llops voladors. Així em fugia el moro, quan a punt riu de ferro aquells turons nos duien lo crit del brau roldant, ensems cap l'amenaça de mort i de desterro, som mall volar on esterri la guaita tremolant. Ni a l'àliga li valen les d'or potentes ales, prop del cel, on s'enlaira com a penjeri niu, l'aixalen roges flames i cau,
i amb les cucales i cisnes de les aigües les cou l'incendi viu. Branca d'un torb de brases arrasador, estanya la conca amb sos vilatges, la serra amb sos pinars, fins les marines vores, franja d'argent d'Espanya, les renillantes ones pladegen a les mars. Teixons, isards i daines per la drecera empaita, pel clot s'entortolliga, bota del pla al turó, el davallant que bussa l'ocòdol que hi aguaita i se l'endú per ròssec fet cendres i carbó. I el que entre Espanya i França torreja, mur de roca, de neu i de tempesta vestit, com braç de Déu, de l'estrellada tenda los blaus d'omassos toca, muntat d'altre de brases horrible Pirineu. A part que la serp monstre, per estrafer un cometa, s'enarboràs a pales d'incendis al cel blau, o que, a la sal pujant-hi, s'hi fessin escanetes cardalencs dimonis, rebuig del negre cau. De gom a gom quan s'omple l'espai de fumarela i es fon d'un cap a l'altre la serra de cremor, sota el mantell de flames que l'huracà flagela, la terra adolorida gemega com un cor. En tant, del rose vora les aigües apedreguen a l'héroe grec de formes i rebessuts gegants, sota qui escun dels còdols que a vell ruixat li engeguen podrien suplujar-s'hi ramada i rabadans. Lo creuen ja entre penyes colgat, com en sa fosa, quan de l'anuig la flama llampeguejant son ull i a quatre cops de clava l'ús volca i l'ús destrossa com terrosseda d'aspre goret lo pas del trull. Llavors el gran incendi, rebent endreça els passos, rogenc damunt los núvols veient-lo crestejar, lluint-hi plors i xiscles i fica els nusos braços, fent els pastors i pobles d'espasme tremolar. De Canigó entre els cingles un xaragall sabada, per esbarzers i roques caientes aclocat, on d'una a l'altra el foc, en gegantina arcada, com l'alt pont del diable, s'havia escamarlat. Sols lladoners amb brases rodant-hi i coetegen, vell rastre de guspires deixant i flamareig, més tot seguit a l'aigua del còrrec xiu-xiuegen i tristos ais responen de l'on al borbolleig. Pirena, lluny dels homes, vivia allí, dels ossos i llops en l'oferèstec, rellent amagatall, sobre un roc, mal coberta d'un mant de cabells rossos, de polles garrifances, fent-lo darrer badall. Del bosc de flames mústica la trau, com vera rosa que enyora trasplantada son marge regadiu, i tan bon punt d'un sàlzer el dolç frescal la posa, coll torcent-se esllanguida. «Jo moro ací», li diu. «I a tu, que entre les ales del cor m'has acollida, d'Espanya que tan amo vull te donar la clau. Deix pa de cel que en terra te guarda una florida d'amor si traure el dur pastirani que esteplau». Encara xamoraven los puig ses cavalleres que d'estrenar el diluvi dant-los la mar per vel i ja, oblidant-se'n l'home, i obria grans pedreres el sant vora l'Eufrates, l'altívola Babel. A sus palaus l'altíssim veien posar escales, de confusions en rotlla la torre de l'orgull, i, com sol la covada d'ocells al posar ales, los primers pobles deixen llur niu a gran esbull. Del món quiscú a sa branca volar. Túbal, a Espanya, dels regnes de son pare triant lo més feliç. I, a on jau Tarragona, vestia sa cabanya, sus camps i ribes fent-li records al paradís. Donar lleis a sa prola i ensenyaments pesqueli salvats al si de l'arca del naufragi major, lo nom d'un déu altíssim en l'ànima escrigueli, naixentes endreçant-hi les ales del seu cor. De mans en mans, pels segles rodant lo sceptre aurífic, vingué a les del meu pare volgut, quan per mon dol la mort tirana el treia de trono tan magnífic, podia rellevar-lo, baixar-lo mateix sol. Més sola jo restant-li de sa reial nissaga, a Espanya ve, com a arbre caigut un llanyater, gerió de tres caps, dels monstres lleig que amaga la assolellada Líbia, lo més odible i fer. Lo sceptre emprèn dels avis,
veiem-me dèbil dona, llegades mercantívola a torres enfortí. El verd en de més fermes a tu, immortal Girona, saber el congost on, veiem-me perduda, m'amagui. Tement potser que el trono li reprengués un dia, cremar per abrosar-m'hi les selves del voltant, i al veure clos l'orrotlla de flames, pren la via de gades, a ses vaques feixugues tot avant. Expiro! De ses viles i sos ramats so hereva. Si els vols, jo te'n faig gràcia. Suplanta la matent. Revenja el nom de Túbal i sa corona és teva. Així en ton front la faça més gran l'omnipotent. Digué. I la mort, a freda besada geladora, li empedraeix i deixa per sempre el llavi mut. I vora el sec cadàver, lo grec sospira i plora, com arbre a qui ses branques florides han romput. Més ja l'incendi roges esclaten les muntanyes, i per esqueis i balmes, filera de volcans, foragiten los fosos tresors a ses entranyes, que copsen en llur falda les planes verdejants. I ragen fins a escorres les abocades urnes en rierons aurífers a virginal rossó. Per ell el cel, al veure-s'hi roblert de fum i espurnes, daria la dels astres que lluen en son cor. Al desfer-se me deixes de gebre l'olitarge, a flocs de groga escuma s'hi barrejar l'orfí. I davallen, per l'iris guiats de marge en marge, com nins, a fer joguines pel català jardí. Així, al traure florida lo romaní la malva, per la quintana es vessa d'un buc rosà de mel, rient al deixondar-se lo sol darrere l'alba, així amb mantella rossa sa cavallera al cel. Los munts se'n feren faixes, les valls se'n coronaren, vergonya fent els trèmols estels sa brillantor. Los rosers d'altra pluja de roses s'enjoiaren, la farigola i grèvol d'una rosada d'or. La pirenaica Venus anomenà Portvendres, l'abrasador incendi el Pirineu antic, i, en conca d'esmaragda, lo líquid verge al pendres, d'una noma conflent, encara més bonic. Quan los llevants plorosos anaren la muntanya, amb llurs arruixadores de núvols apagant, posant son cap, que al nàixer l'albó del dia banya, les cendres de Pirena, que enyora son cor tant. I esmarlatant de timbes i grops aquelles terres, escrestant les muntanyes, llevant els puigs lo front, un mausol alça-li de serres sobre serres, que males rastellades fan gemegar lo món. Des d'esta gesta d'Hèrcules, ma dolça Catalunya d'altre castell de roca seure pogué a redós. De la veïna França dormir a Espanya més llunya, fins al mar allargant-se lo Pirineu boirós. En eix treball de cíclop, la set l'ho desdelita, i ab sang per abeurar-se de gerió enemic pels vessants, que groguegen a plor d'altra collita, fet un lleó, de balla de creus a Montjuïc. Allí, a l'altar de Júpiter, humil agenollant-se, orà, i a les onades a pres girant los ulls, llisquívola una barca veu una venir gronxant-se, com sis nadales blanques que nada entre els esculls. Una ciutat fundar-hi promet, a sa tornada, que es bomba per la terra d'aquella barca el nom, i com un cedre al veure-la crescuda i espigada, «D'Alcides és la filla gegant!», diga tothom. Per ella, no debades, el déu potent de l'ona demana la fitora i a Júpiter lo llamp. Pus si la mar lligares a Lleis o Barcelona, llampecs un dia foren tes barres en lo camp. Final del cant primer, llegit per Corda i Jungfrau.
Cant segon de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant segon. L'hort de les Hespèrides. Tarragona. Les boques de l'Ebro. Los Colombrets. València i Montgó. La coltellada de Roldán. L'Homoler i Assent. Desembarca l'Héroe i Gerió, per desfer-se'n, li parla de la reina Hespèris i del brot de taronger que cal presentar-li qui la pretinga per esposa. Descripció de l'Atlàntida. L'hort de les taronges d'or. Hèrcules, matant l'udrac que vetlla el taronger, n'abasta el cimeral. Les set germanes recorden plorant que al morir Atlas los donà per signe de les darreries de sa pàtria la mort del drac. Record de l'anada triomfal dels atlants a Orient. Llur desfeta. Mals auspicis d'elles. S'embarca. I prompte al veure el passat arraco antiga, tanca el vell mur, que els cíclops li daren per cinyell, i abraçada a plellança i escut, sembla que diga. Són de colors sus muscles, més jo em batria pell. No tem de les cinc boques a l'Ebro els globs enormes, i els colombrets al veure més lluny en Marletà, pregunta a sa arma fèrrea si aquells gegants de formes que deixà morts en terra li surten dins la mar. Veu més enllà la riba fructífera del Túria, garlanda avui flairosa de la ciutat del Cid, i diuen que en les illes oí dolça cantúria, com si el cridassen nimfes escumes al seu llit. Deixa el Montgó de cara ferrenya, i la muntanya que en dues mig partir l'espasa de Roldán, de Múrcia i Almeria a los cims, i, rei d'Espanya, Moler i Assent, l'altíbul de neu absuntorbant. Prop d'on encaixen Àfrica i Europa, en terra salta i a emprendre vol engades a Gerió Vaquer, qui, esporuguit al veure'l venir a la clava alta, als peus agenollant-se-li, li parla l'usanger. Mira, àliga dels héroes, les llàgrimes que ploro! I ta darrera gesta serà matar-me a mi. Ja ronso espatlla, atura-la, si et plau, la mà que adoro. Si et fes goig amb corona de rei, vé-te-la aquí. Més d'or eixa corona vindrà el teu front poc ample, que de gegant com Hèrcules que més la terra endú. Veus a ponent l'Atlàntida per rebre't com s'eixample. Ella és ton sol i digne, sols ella és gran com tu. Esperis, que n'és reina gentil, s'és enviudada i espera un cor que bulla lo seu a conhortar. Quan deixa palma tastes la fruita regalada, diràs, a la seva ombra deixeu-me reposar. Més cal, a sol hi deia, socavant-li una fossa, cal que per fer-li oferta plaent del taronger que entre esmaragdes mostra sa fruita d'or més rosa, n'arribes de puntetes, l'ocimarà la bé. Després, quan la rombeges la flor de la bellesa, per veure-us fins un carro parar el sol veuràs. Llevant dona sa força, ponent sa boniquesa, que el cel te beneesca, llavor que en sortiràs. Veu l'operany als cides, més el de gades deixa, i verdejant l'Atlàntica planícia obira lluny, i els ordis rossejari i esgrogaí de xeixa, com pèlag d'or que entre arbres i rebollam s'esmuny. No hi ha sorrenques vores, ni rònegues carenes, tot l'herba o encatifa rosada a blar roixim, gronxant-hi entre lianes de nuadisses trenes la palma escavallada son ensucrat raïm. Encinglant-se, la cabra es brota un olm mangíbul des d'un cairell de timba penjada sobre el riu, i els bisons s'arramaden a paire germaníbul dels limoners i mangles al regalat ombriu. Lo Pirineu i l'Atlas, titàniques barreres a què moral altíssim dos continents fronters, agermanats embranquen aquí ses cordilleres, dan al còndor neus altes el rossinyol vergés. Cervos gegants rombegen ses banyes del brancatge que pren l'ocell per arbres d'excelsa magnitud, estora les gazeles lo mastodon salvatge i els mastodons esglaia lo corpulent mamut.
Semblava que, geloses del món a la pubilla, Europa i Líbia dacen com nois petits l'obràs, i que ella, el foc del geni, estel que el front li brilla, amunt, per l'escalada dels segles, les guiàs. Guadiana, Duero i Tajo, que l'or i plata es colen vessants de les planícies d'Ibèria a grossos d'olls, per llits de pedres fines anguilejant rodolen i dauren i parlegen de beses i aiguamolls. Oblíbiques rieres s'apleguen en llurs vies, a ploriu d'or capdella ses aigües l'ogenil, i s'hi du aqueix de bètica, rumors i melodies, d'un i l'altre de costa de palmes i marfil. Vestida, emmirallant-s'hi, de pòrfir i de marbres, entre els dos rius, com feta de borrallons de neu, mig recolzada l'Atlas i a l'ombra de sus arbres de l'Occident cofada, la Babilònia seu. Allà d'allà, per entre falgueres gegantines, de sus menirs i torres blanqueja l'ample front, de marbres sobre marbres, piràmides alpines que volen a llurs testes omplir l'ocel pregon. De sus immensos regnes la mar no ha vist l'amplària i dormen tots a l'ombra del seu gegant escut, i Tangis, Casitèrides, Albion, Thule i Malària, per cada riu envien-li barcades d'or batut. Més, qui ho diria, al veure-la tan bella? En sa platgèria lucrant d'un pecat negre va rosegant-li el pit, i entre els humors corruptes que embrollen i matèria, de mal ocell de vades la cercaran son llit. Vers l'hort per odoríferes boscatges s'obre via, los brúfols i saltius lleons fugint de por, quan riu a ses espatlles tercera volta al dia, de llum vestit s'alleva l'oasis de verdor. I fent-li de corona, ja hi veu, abans de gaire, les d'oro viradores taronges groguejar, com si brillant quiscuna fos altre sol que en l'aire sortís de les onades l'humon enlluernar. S'hi acosta entre verdisses de murta, i ja sus polsos los aires apetonen mig embeguts de mel, de bla fullatge i aigües murmuri souen dolços, i veu descloure en pluges de pedreria un cel. L'ocinamoms a rengles i punsamers altívols, el dolç pes ajupint-se de llur novella flor, de dos en dos s'acoplen, amb porxes verds i ombrívols, on guaita el raig de l'alba per reixes de fruits d'or. Los cirerers s'hi gronxen, de flors viventes toies, on vessaren tota sa flaire en maig i abril, i el fruit ja vermelleja fent goig entre les joies que s'enfila penjar-hi d'un cep tòria gentil. Riaronets hi llisquen, i fonts arruixadores, llurs aigües adormint-se sovint entre les flors, mentre eixes mig desclouen los llavis a ses vores per dar a les abelles lo nèctar de sus cors. Los brolladors escupen un riu per brocs amb arbres, i esbrinadís al ploure lo ram de fos argent, jugant l'iris corona lo cimeral dels arbres, i es veu entre ses tintes més blau lo firmament. Cascades mil es queixen ses ones de bromera per esgraons de pòrfir i balmes de cristall, i estols de blanques nimfes desfan sa capellera pels remolins d'escuma, seguint-los riu avall. Pels riberencs herbatges, com un ruixat de perles, festívol saltirona l'ocell del paradís. Ous i glosar, joiosos cinsons i esquives merles, i estones gemegari lo tort enyoradís. I lires de l'Adem, los rossinyols li diuen que de sa branca l'ombra li placi a reposar, i nins, vells com los àngels que a pell juguen i riuen, fent toies i garlandes, l'entornen a pregar. Com qui no ho sent, el cides a fer-se'n dintre cuita, vers un flairós lo crida, i a per gentil rumor, lo taronger, que sembla, gruguíssima, absa fruita, tot un cel d'esmaragdes absa estelada d'or. Refila, sota arcades de fulla, a plira dolça, balla i presum, d'espèrides lo tendre punsellam, jugueja a cireres i pomes per la molsa, i Juli, a salts abasta taronges del brancam. De gesamí i vidalba darrere un cortinatge, sa mare, per llentiscles en flor encobertats, prop del seu buit, guarnia els set llits de noviatge, pus de boda a pedressos, ja arriben sus gojats.
De sobte en ses joguines i riure infantívol, d'un lleó a ple d'espulla cobert a l'héroe han vist. Sompit d'atleta, i aire guerrer i pagesívol, ensems que les encisa, les deixa amb lo cor trist. L'ocimeral de l'arbre per abastar s'hi atansa, quan llest d'escaragoles, lleig drac d'ulls flamejants, i enroda la gran cua brandant com una llança, tant tost amb gorja i urpes, li copsa amb dues mans. Ell, sortejant-lo, aixafa d'un cop de peu sa testa, i el monstre deixa caure ses ales i son vol, sagnós verí espurneja les flors, i sa feresta mirada va apagant-se com llum d'un sec gresol. Morint, el tronc de l'arbre s'anua i caragola, a cada revifalla fent-lo cruixir d'arrel. Quan veuen les espèrides que fil a fil s'escola, llur crit de verge s'alça planyívol fins al cel. Ai, Atlàntida trista! Més ai de qui et diu mare, que si veiem lo dia renaixer serà prou. Pus, mot per mot, l'auguri se va complint del pare, que amb sus atlants, sa pàtria, sus déus i tot conclou. Fórem gegants, morint-se digué. Nostra l'anada feu suar la terra de por i ploure sang. La coma que aturar-nos volia és arrasada, i els boscos i mar ample no ens eren entrebanc. De Líbia arrabassàrem arpies i amazones, per elles perverant-les, com a pardals esquerps. Tenyírem sus saulons ab sang de les gorgones, garfint per escapçar-les llur dur cabell de serps. Los Pirineus, los Alpes, los Apenins romperem. Quan de carnatge i guerra lo cor nos digué prou, pobretes, ja a l'Europa i a l'Àfrica tinguérem a nostres peus junyides, com dos vedells al jou. Fins al cim, més a l'essa al capdamunt tot tomba. A foc i a sang Atenes arramba'ns que pensar, i al veure'ns es recules, l'Atlàntida com tomba, de sota nostra fèrrea petjada ressonar. S'aterra el meu imperi que n'aterrà tants d'altres, aquell que a nostres passos s'ha desvetllà en Orient, ab nou alè de viva, de mi i de tots nosaltres, darà les cendres, ossos i anomenada el vent. De mals clàpers i dolmens que nostres mans alçaren, no sabran dir, com borda fillada, nostre nom. Sols respondran, som rastre d'uns gegants que passaren, els segles que demanen d'on érem i qui som. I al fer-se esment de savis, de forts guerrers i destres, s'agiraran un dia los ulls a sol i xent, i oblidaran, fent glòria d'inspiració, els nous mestres que alguns astres del món sortiren d'Occident. Mes no. La mar que ens colga, a paspre i ronc llenguatge, es bombarà pels segles la glòria dels atlants, los que a Egipte deixàrem del nom en lo mestratge, posant-nos a Grècia nàixer, érem ací gegants. Quan un héroe, alt d'espatlles i cavallera rossa, d'un cop de peu engruna lo guaita del jardí, llavors per tots vosaltres s'eixamplarà ma fossa. Ai, lo guerrer que el pare preveia, veus aquí? Veus-a d'aquí. T'arriba, t'emprèn lo llenyataire. Oh, Atlàntica nissaga, comença a desbrancar. Món que saó li dones, no li'n daràs pas gaire, que l'arbre i tu, arran soca, de terra us ve a tallar. Que el pare hem vist en somnis, l'hem vist com engegava a l'hort d'on érem roses, los cavalls en amb tu, mentre és Déu, a forcívol trident lo descalçava. És somni, mas ses timbes i platja cruixen por. Mare, penjau d'un sàlzar la lira als vents i oratge, que a l'ombra recalada no hi dansarem pas més. No enrameu nostres tàlams a murta amb lo fullatge. Posai, allí ens espera la mort per dans un bes.
Final del cant segon. Llegit per Corda i Jungfrau. Cant tercer de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant tercer, Los Atlants. S'apleguen dins el temple de Neptú. Raonament del primer cap de colla. Sus mals auguris. Demana als qui arriben de llunyes terres quines noves duen al col·lotge. Un, que ve de les encontrades de Ponent, respon haver-les mitja brigades un braç de mar. Altre, tot just vingut d'envers Tula, ha tret un mal pronòstic de les aurores boreals. Entra de sobte un tità que arriba pel camí de migdia i, tremolós encara, conta haver escapat d'una espasa de foc que abrusà a sus companys. En això estant, senten mor el temple en terratrèmol, ensems que un llamp escapça l'imatge triomfal de Neptú. Ouen lo clamor de les Hespèrides, i fent arma dels arbres i columnes a l'atri, es cometen a Hèrcules. Gran combat. De roques sobre roques són les parets gegantes del temple on los atlants enrotllen a Neptú, per escuts a vells roures i alzines bracejantes que semblen dir al cingle: «Som tan ferrenys com tu!». Allí, per exposar-les a psos més braus sotmesos, esperen ses germanes, les del mirar de cel. De sobte, a un mal auspici, com de 100 fúries presos, a llur cridori el temple se torna altre Babel. Se n'alça un que és de l'àngel caigut imatge viva, d'humana recordança son nom esborra Déu. Del temple immens les brèdules, a on sa testa arriba, tremulen a la forta tronada de sa veu. «Titans! Quelcom de tema espera por la terra, quelcom que no podrem contar a nostres fills. A part que avui la torre de nostre orgull s'aterra i sota els peus trontolla el món d'on som pobills. Los núvols en figura d'espectres nos ho diuen, ho criden les tempestes amb xiscles i gemecs, estels amb cavallera de foc pel cel ho escriuen, entrellaçant-la amb lletres d'espurnes i llampecs. L'ocel veig en ferèstegues bromades arrugar-se, mostrant-se com entre ales de corps, a claps, la terra veig clatint-nos, a nostres peus badar-se, i caure'ns la corona, poc test en nostres caps. A mitges badallar-se, les flors se mosteeixen, passant les aucellades abans de la tardor, s'adolen, com d'un càstig fugint que no es mereixen, i al veure-ho, qui no els puga seguir esclata en plor. Sols junta amb la xiveca la gralla alegre es mostra, diuen que els rius se'n tornen enrere, i que un infant, al veure d'aqueix dia la llum en terra nostra, ha reculat el ventre, de por esgaripant. I què ens caldrà a nosaltres? Seguir la rierada o contra el fat empeny a la barca, vela i rem? Dels massa crèduls riure'ns o fer a pells llaçada? Pitans de corda roure, digueu-me, què farem? Abans, quin vent us porta, contau? Tu que la vida prop del llit d'or de l'astre del dia escorre veus? Per què? Digue'm, deixares tus camps d'herba florida, que a mosteir no basta l'alè de tots los déus. Tenia un fill, respon. Com de tilera que abressa els colibris en primavera. Un dia es caragira contra mi, i de bon aire i ben plantat com era, la vida li arrenquí. Posís un cos dins una fonda balma, amb fulles abrigat de ceiba i palma, perquè els amí del cel no me'l vegés. Més ai de l'esperit, la dolça calma ja no em tornà mai més. Vos ulls aquella nit, ai, no es clogueren, entre caobes i mameis vegeren tots altres ulls en la blavor dels cels.
Pare, dormiu, mes filles me digueren. Dormiu, són dos estels. No són estrelles, no, filles hermoses. Aquestes són de l'alt jardí les roses, i aquells són ses espines pel meu cor. Dormiu vosaltres, ai, poncelles closes, el somni de l'amor. Ai, eren ulls d'aterradora cella, i llur ullada escorcollant me'n deia: ton fill hermós, com no és aquí? He vist un braç que d'entre els núvols queia, era el braç del Zamí. Perdó, digui sortint-me de la maca, quan ressona son crit en ma barraca. Dins la palma del crim la mar hi bull, de tot quan veus per esborrar eixa taca, ni'n restarà un escull. Digué, i ja de la cova el mar eixia, i d'aigua i manatins l'herbatge omplia. Jo fugint em girava al nadiu lloc, ja que banyes i selves no hi havia, ja vall ni cims tampoc. D'Haití la cordillera, que el cor ama, en illes és trencada, de Bahama lo vell país d'arenes és un banc, i encara fa molent que la mar brama venint, potser la clama la meva olor de sang. Parla un que vora tu la gelada el sol enyora. També és ai, de diluvi l'auguri que vagi. Vagi a llevant estendre's la boreal aurora, amb flocs vermells i rossos trenats, i brins d'or fi. I com l'ona arrossega les perles i petxines, desencastar semblava i endur-se'n los estels. Més tot plegat, llançant-los com flors entre ruïnes, grans signes de malastre borronejar pels cels. Atlants, ai de vosaltres, més ai de vostre imperi, que com lo sol davalla de son migdia al mar, açò que els cels nos diuen amb llengües de misteri, malalt en sus desvaris, la terra ho diu ben clar. He vist d'infants i verges horribles sacrificis, he vist a l'innocència del negre crim als peus, arreu les viles fetes en cant de tots los vicis, i a queixos dins lo temple robar l'encens als déus. He vist en la disbauxa nois tendres revolcar-se, los pares traure a vendre a llur fill, de l'avi trist los nets com d'una càrrega feixuga descartar-se, i l'un germà de l'altre veure's la sang. He vist! L'interrompé un tità de la natura esguerro, que guerxo i d'extrafeta figura es veu entrar, i és blanqueït, com mort que fuig de son enterro, del temple per les tombes son crit fa ressonar. Vora Àfrica, musero, és a nit m'endormiscava, quan veig colossal geni baixar del firmament, cobria sa ombra l'atles, i a punt llamp que brandava del cimó un en ales, faria tot vivent. Ja a mi m'empadreia, quan diu, girant-se enrere, en eix blat del diable no cal oscar la faus. Me deixo un dir, lo rúfol fantasma ja no hi era, més sols un llenyer d'ossos restava de mos braus. Sabeu pel temple encara retruny, quan a l'altura lo carro sotraqueja dels trons aixordador, ab tremolor estranya respon-li la natura, i al ventre de les mares ressona angèlic plor. De prompte, a un terratrèmol que es juny a la tempesta, l'ídol s'ensorra en grífol d'aigua llotosa i sang, ensems que, estrany prodigi, lleva un llamp la testa a trossos i ennegrida fent-la rodar pel fang. A sa claror rogenca, què veuen? Possejupen. Veuen tètrics fantasmes passar en reguitzell, entre ombres a llurs avis que ab fàstic los escupen al front, marcat ja a ptaca de l'infernal segell. Més ells, sense espitar, estrenyen l'ocolotge, i brètols, escateixen si fer-hi res los cal, si alçar a pes de braços de terra el déu ferotge, o enfonsar-lo, de traure el pus, creuen, no s'ho val. En açò arriba al temple lo crit de ses germanes, arranca un d'ells, sacríleg, lo trident en Abtú, los altres abocins pilars o barbacanes, i a l'encontre dels cides aparca el vent los dur.
los fills de les muntanyes s'hi lliguen, seglars roures, com ells a bona saba, d'arrel arrabassant, i abets que vergassegen los núvols al remoures, com braços de la terra l'ocel abraonant. Altres més vells ne surten a glops de les cavernes, brandant armes de pedra i ossades de mamut, ab fam deixen de l'antre pregon les nits eternes, així que han la flairada d'humana carn begut. Lo matador de monstres que, de gegant a passos, es cometia a Hesperis, duent-li el brot florit, s'aveu trebat. Sus braços s'anuguen a llurs braços i un bosc d'enceses armes va a fendre's en son pit. Més ell, com entre brèvols canyissos, s'hi obre via, la clava de terrible maneig descarregant, que, abset de sang, incendis i llàgrimes, sentia, en s'espatlla ferrissa, com ella bategant. Heu vist a l'huracà que escombra cel i terra, llevar la neu, boscúries i rocs als Pirineus, i en revolvia l'endur-se'ls a algun cap de serra, fer remuntar les aigües d'un riu fins a ses deus? Tal l'héroe, el rompre aquella maror armipotenta, s'engolfen les onades a colps de ferro cru, i fort i ferm ho posa la seva llur empenta, com nau que a un abordatge presenta el pit tot nu. Allà aboca ses ires, on més arreu pot batre, empeny, romp i arrossega com estimbat torrent. Los guerrers de cap d'ala cauen de quatre en quatre, lo rebuig, com espigues de blat, de cent en cent. Així arrenant sa dalla, la morta jau sa mesa. A cada colp que venta n'hi ha de menys un clap. Ab sang dels fills l'Atlàntida sa veure, i a la fressa dels crits, ferir i caure, tremeix de cap a cap. Final del cant tercer. Llegit per Corda Jungfrau. Cant quart de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant quart. Gibraltar obert. L'héroe, empès per una força sobrehumana, gira espatlles a sus enemics. Planta vora Gades, l'obrot de taronger. S'empuja a Calpa, muntanya que, capçal de l'Atlàntida, lligava l'Europa a pla Àfrica. A l'obrir-la colps de clava, veu essa l'exterminador qui mou son braç. L'àngel, irat, li fa veure el combat dels elements contra la gran víctima, però romp en un crit de venjança. Dalt, al fons del cel, l'Altíssim condemna l'Atlàntida a ser esborrada del món i a aqueix a ser trossejat en continents. Hèrcules entra, junt amb la mar, en la terra damnada. Més ja de les guspires d'inspiració que hi volen, al front de l'héroe envien la més hermosa als cels, com de florides branques que els passarells bressolen, una flor cau que fora germana dels estels. Entre rouredes d'armes i punys batents s'escorre, la clava cursa canta tot carregant-se coll, traspassa els rius, tramunta les serres a més córrer, fins que dels camps de Gades trepitja el sec rostoll. En un marge, que ombreja amb palmes reals, s'atura, tendre encara, a plantar-hi l'obrot de taronger i a correcuit anant-se'n. «Una altra mà més pura t'arrega i cuida», diu-li, «pues jo tinc altre a fer». Lo sol besa, aclocant-se, dels puts la cavallera que arrencarà per fer-se amb molsós coixí la mar. A part, llanti expirant-te damunt la capçalera d'un gegantí cadàver que va anar a amortallar. Llavors lo freu no hi era, lo braç ab que encaixara bètica oblívia era aspra renglera de turons, ciclòpea cadena, de que són caps encara, de Gibraltar i Ceuta, los dos altívols mons. Apella l'arquitecte diví fermat a zones, mediterrà, que esquerpes sortien de ton llit per córrer un mar més ample, lleons verses lleones, cap sa platja forcegen frissoses a llur crit. Eix mur o rastellera de cingles era Calpa,
Los Pirineus no foren més aspres ni majors si, enamorat d'Espanya, vingués a seure-hi l'Alpa, atret com les abelles pel riure de ses flors. Més està escrit. Un vespre, del mar la cadireta, sols per rentar l'Atlàntida d'un crim, s'aixecarà, i per penjar els sostres un niu, una oreneta no trobarà en tota ella prou terra l'endemà. Sus turons, que com arbres de nau en l'onaufragi cauran romputs, tremolen a cada sol ponent, i avui, com si a complir-se vingués un mal presagi, transmeten a les planes llur fort tremolament. Tu sola dorms embriaga, de l'Occident o reina, no et sents desfer a trossos l'abís glatint amb sems? No veus al cel un glavi de foc que es desenveina? Cau de genolls i prega! Més ai, no hi ets a temps! Que del suplici és l'hora terrible, ja llampega la clava, el front de roca de calpa davallant, com sanguinós cometa que pel cel s'arrossega, secades, pestes, llàgrimes, ruïna i dol vessant. Cauen d'esglai los homes, s'escruixen les muntanyes, a gran panteja espera quelcom d'horrible al món, i el colp esportellant-se a la serra, ses entranyes mostra al sol, que entre boira per sempre se li pon. Ell pren alè, i l'oferra tallant torna les bromes de l'hort de les delícies per fer-ne un camp de morts, quan, com un vol de tendres i místiques colomes, l'enrotllen amorosos d'esperis los records. Planyent de son amor a la regina hermosa, l'humall, quebrant dels aires caient, vol de cantar. Més eix, entossudint-se, s'aterra, i la resclosa, com ferre a porta, s'obre de bat a bat al mar. S'estimba a castells d'aigua a l'esllavissada serra, i el cru espatec s'esquerda a l'Atlàntida tremend, los estels dalt, aguaiten si esclaten llamps la terra si als seus astres li cau lo firmament. L'héroe esblaimat sospita que és tot allò un desvari quan veu a ses espatlles un geni agegantat, de qui la grega lira profana en lo santuari, ni, veu del cel, la síbila de Delfos, ha parlat. En llampagueig volcànic sus ulls grifolen ires, terbolins la rebossen, fredat i confusió, lo foc del cel li encercla corones de guspires, li és música escoltívola l'espetegada al tro. Brandeja amb mà ferrenya l'espasa flamejanta que romperà en lo dia darrer l'opern del món, i escamarlat damunt la víctima geganta, peu ençà, peu enllà, li descarrega el front. Vessant de Déu les ires on fou trempada, i baixa semblant a una columna d'incendi piranaic, que, com feixar l'Europa, l'Atlàntida ara faixa. Para el coll, com dient-li, abisma't ja, que caic! Espicnet de la trompa que els mons, en sa agonia, cridarà l'espantable juí del Criador, sa veu desbota rústega pel cel que s'incendia, com de cent rodants carros traqueig retronador. Atlants, heu de desessa! La terra, fins que us serva, se n'ha d'entrar a estelles, com a vaixell podrit. Faces enllà o enfonses l'humanitat superba, facen simons i regnes, que el mar muda de llit. Ja apunto a ses entranyes la ploma per escriure-hi l'ojutjament del poble que es creia sempitern. Plegau, atlants, de batre-us-hi, espèrides de riure-hi, purs àngels a la glòria, fills de Neptú a l'infern. Serà ta clava, Alcides, santa erradora aixada. Per so, fosser de pobles i mons, jo et guio ací. I a fi de no esqueixar-te lo cor, de t'estimada, per ara repintar-li l'imatge en esborrir. L'Europa tu arrencares de l'Àfrica, les dues dels braços de l'Atlàntida d'un colp jo arrencaré. I aqueix corc de la terra, sus fills i filles nues, del Déu que adora, els poltres per grana llançaré. Més, sents? Per sepultar-la la terra ja és mitja obra. Oh, mira l'estimbada rodar-hi des del cim. Li reca o no, ha de veure's, girada de sotsobre, de l'amargor de l'ira divina l'escorrim. Ni som en la granera, tots sols eix blat a batre. Mira allí com ses ales i eixample el cimoún. Lo torb de l'equinoxi surt més enllà a combatre, i el mar s'espanta al veure's d'un altre mar damunt. I tots a cor la colquen pel nord garbí i migdia, esquartaran la boques de gegantins caimans,
el gran regull, diguem-me, quiscun, que engoliria de l'univers en runa los trossos flamejants. Aguaita com hi aboquen los polses nuvolades, cap llurs ramats apleguen lo llevantí ponent, s'arruen i es passeixen, el tro arremolinades, damunt fuet de flama que a tiador els encén. L'obrol d'un incendi dels núvols ous a sobre, de llams és una mànega que hi baixa a enterbolir. Altres nascents al fons són de l'infern que s'obre per rebre-la entre arpies i fúries en son si. No sents com xiscladores per tot ja es voleteguen, empenyent-la i penjant-se-li els peus en lletja xam, ensems que ronc me crida l'abisme on l'arrosseguen. Eix pa com no li llanço fent-lo glatir de fam. Cuita, oh, que és hora! Afanya't, si tens prou pit, davalla de calp a l'aigua, passa-la, tramunta-la d'un salt, esperis trau dels braços, deix marc a la vassalla, i creuré el que m'apressa, terrible déu de dalt. Ronc tro de trons que en baixa suspèn a les timbar-se cingles i mars, i el cel fa de torna veu, tement morir. Los astres i mons semblen parar-se a oir la nova, altíssima, paraula del gran déu. El dà per cor la terra a xams de mons, cobau-la, los digui a tots, corona siau-li de claror, i els braços ab cantúries, oh serafins, braçau-la, que és l'home qui hi va nàixer, l'amor del meu amor. Per ell de l'ample cúpula del firmament pengila, per guarda els rossos àngels, per llanti al sol li he dat, i ell contra mi ara aixeca per fer-se en déu d'argila, l'univers que ses plantes posí malaguanyat. Ell contra mi, dels éssers aquell que més amava, aquell de qui volia la pensa per espill, com plau als astres veure's lluir en la mar blava i a un rei sa noble estampa mirar als ulls d'un fill. Oh, cada sol, cada astre del cel sent-me una lira que em canta en mons més amples i hermosos son amor, que així l'aubaga terra que ni tan sols sobira, que eixa taca d'un punt m'haja robat lo cor. Prou juntir els continents, de l'aigua al destriar-los, perquè amb ma glòria unissen ses llengües en un cant. Més lo pecat m'obliga, i amb quant dolor a esbullar-los. Quin mal t'he fet, fill d'Eva, que així m'ofengues tant? Per què m'escups l'ofang d'aquest tragui a la cara, no parant jo de Marta, mai pares d'avorrim? Recordant lo diluvi, tremola el món encara, i ja en demana un altre l'Atlàntida amb son crim. Més, prompte a la que esborra del cor mes santes regles com lletra mal escrita, l'esborraré del món. I els segles a venir no sabran dir els segles, los vells atlants, llurs tronos o sepultura, on són. Oh mar, romp la muralla d'arenes que et té presa, foc que bulls dins la terra desbota sota el mar. Caieu i negres núvols com llops damunt la presa. A ti els tu, mon àngel, i dóna'ls-la tragar. Oh, atollen-se rodera lo carro de sa glòria. Llança-hi got de metzina, si no em veurà tothom. Destralejant fes llenya de l'arbre de la història. Esbulla els pobles, trenca la terra que es corromp. I els vull malavinguts fragments en què es partesca, units pels nets esperis, me tornaran a amar, com un parell de braus que el bover desjunyesca, per, al ser vells, poder-los millor aparellar. Viu, ja ho va. I per entre los sols a sa corona, sa cara ha vist els cides, com llunyada llampec, enmig del cel que núvol i fosc flameja i trona, i tan tost cau, com arbre que un llamp ha deixat sec. Més de prompte enardint-se son cor a una guspira que li tremet l'altíssim, despresa de son ull, com estimbada roca, s'allança al món que aspira, rumoll de terra i aigües d'un caos al regull. Fi del cant quart, llegit per corda i un frau.
Can Quin de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Can Quin, la catarata. Invocació al geni de l'extermini. Gemecs de la terra mitja negada. Saltants d'aigües cap a l'esvoranc de Calpa s'hi aboquen. Regirament de les ones a les despulles de l'Atlàntida. Hèrcules, maresmes i camps a través, busca Hesperis, a un arbre encès per brandor. Ell el veu venir i pren comiat de ses filles. Ministre d'exterminis que els llamps hi descarregues, o porta-m'hi, entre onades de polseguera i fum. Per eixa nit reveure l'Atlàntida que ofegues, deixa'm muntades ales de ton flagell al llum. La canto capbussada tombant al precipici, del món en les entranyes, com boja, despertant. Més canta-la tu a veu de trompa de judici, que desglai regullosa la meva no pot tant. Xisclets esgarrifant-se, renecs, ais, cridadissa, veus tristes de la fossa, veus dolces del bressol, fan cor a plofaresta crugit i odoladissa, ab que els boscatges ploren la llum del darrer sol. De Pompeia, a l'estendre i submantell l'Uvesubi, de Troia i de Pentàpolis ressona el fort gemec, l'esgarrifall, bram d'aigües i monstres del diluvi, i de la nau del món els rompres, l'espatec. Colgades en sepulcres d'escuma les muntanyes, de peus al fang, responen a crits i gemegor, i sou com si enronassen mals genis ses entranyes, de colps, esllavissades i enfondraments, rumor. Sota el tallant la víctima forceja, més. Ovella, a part que l'àngel crida, no et caldrà no estrabar, tes selves qui es plomissa, tus cingles qui estavella, qui ton tus camps d'aurífic velló, t'ha d'escorxar. Al seu voltant tot regna s'estora i tremoleja, anyells que han vist l'ovella en mans del matador, i amb membres i ossos fora de lloc, l'humor pampeja, sentint d'entre sus braços arrabassar lo cor. Tan bon punt a les zones local passa esportella, aboquen-s'hi en cascada com feres odolant, i a cada tros de serra que l'aigua avall capvella, eixample més sa gorja l'engolidor vessant. Què baixa? Crida un nin. De Gibraltar ramades. No són los vents que a peixa venien lo rebrot, que són bramaires monstres, de crins estarrufades. Mare, mareta meva, que enxafaran a tots! A tots, ella respon-li. A paqueix mot m'aixales lo cor. Vine amb els braços, fill meu, no et cal fugir. Fugiu, fugiu vosaltres, ocells que teniu ales. Jo espero a qui més amo que em vinguen a engolir. Lo Volga, el Rosa, el Ganges, i a llurs sorrals i roques, cent rius sembla que hi tomben en torp escabellat. Generacions i segles, així afamada en boques, tu, sense fons ni vores, negrosa eternitat. I es munten i revenen, i arreu volcats s'abismen en remolí, frissosos, mar sobre mars al fons, d'on et bull d'escumes i vents que s'enfurismen, renaixa sembla el caos, sepulcre i brest dels mons. A part que l'estimbar-se a la mar de serra en serra, rodola les boirades, l'ullamp i l'huracà, buscant dintre l'abisme los ossos de la terra, per dar-los aixús buitres del cel a descarnar. I enllà per les planícies d'Hesperis escampant-se, s'olleva, aixaragalla i abriga per sopols, se fan enllà les serres, desdint i capbussant-se, i torres que muntaven al cel pesen la pols. S'adrecen erms i marges, après que el mar troceja, a punt a mà llurs boscos, a l'altre llurs ciutats. Als peus el puig rodola son cap, i es balanceja l'esperit de les ones damunt l'or dels sembrats. Escapçats ídols, brèdules del temple seu d'espulles, a la floreta roden que els encensava els peus. Los calzes d'or i ceptres s'amaguen entre fulles, al veure així ofegar-se los sacerdots i déus. L'otau pel niu de l'àliga, l'opeja el núvol colca, als cims d'una espigada en sus pins torna la nau.
En l'ojàs de la daina la rèmora es revolca i escorcolla el desperis algun marí gripau. Les eugues que batien l'oblat volen pels aires, a plera i mas a trossos i garbes i garbers, fan un gavell entre ones, arbreda i llenyataires, i amb seus difunts la fossa barreja seus fossers. De so a través, cadàvres a pobles i boscúries que bullen amb los núvols entofejant barreig, camina i nada als cides vers l'hort de les cantúries, de morses i tremelgues i catxalots reveig. Prop seu rombeja una illa naixent ses verdes robes i amb vels de mort, encara penjant-s'hi blancs xaions, esperen a ser presa de les marines lloves que amb l'illa i tot altra ona los arrossega al fons. Nines galants lo criden des d'un cim de palmera, allargant-li los braços de gebres blanqueïts, i en sus genolls musclosos i rossa cavallera s'apengen infants tendres pel fred esmorteïts. Lo grec tot ho rebuja i empenya cada banda, morts i vius, moltonades i llenya cormulls, d'un reino espí a la teia gegant que el vent abranda, a la gentil esperi cercant de negres ulls. De sobte, a pais planyívols i esgaripada nina, venen vius a punyir-li lo cor sus alarits, com piuladissa i tristos sospirs a la cardina, la torrentada al dur-se en sus xiricants petits. No lluny de les espèrides, sa dolça mare trista, en l'hort on com sa vida les flors s'han esfollat, quan del brandó terrífic la llum fereix sa vista i amb l'esperança, dintre son cor, la por combat. És qui engegant son regne a les mars, ve a esperonar-les, o condolint-se d'ella, ve a dur-se-la'n a port. Més com deixar ses filles? Com somniar deixar-les? Ja mai, entre sus braços, primer reptar la mort. Oh, cel i capuresa! Llavors li aparegueres, com àngel ensenyant-li de bètica el camí. Vine-hi, si vols guardar-me ton lliri, li digueres, i al punt per assolir-te de tot s'ha despedir. Fa el darrer plor amb ses velles espèrides que moren, com dits d'una mavalva de sota el taronger arropides, i en ombres on tan felices foren, al deixar-les cadàvres, també ho voldria ser. Per què amb un coll, o filles, enarbro vostres braços? El pit lo cor se'm nua d'haver-vos-ho de dir. Nosaltres, que vivíem de besoteig i abraços, los últims hem de dar-nos gemats ans de morir. Qui en terra us ha posades, per sempre vos hi deixa. Més ai, a ses entranyes no repteu de cruels, que és molt punyent l'espina que avui me les esqueixa, i són, mirau, mes llàgrimes del cor foses arrels. No vulleu saber altra, de mon amor, poncelles, aneu al cel a obrir-vos abans d'entendre el món. Jo que, ai, embriaguim-hi dolors i cantarelles, hauré d'arrossegar-m'hi amb la vergonya al front. I el cel alçant la vista, los dona la reveure, arrencant-se llurs braços que cauen esllanguits, com esllanguits cull torcen los branquillons d'una heura, d'un arbre amic al perdre los braços i los pits. Fi del cant quint, llegit per Corda i Jungfrau. Cant sisè de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant sisè. Esperis. Los atlants se'n pugen serra amunt a vestir-hi un gran casal que els servesca de supluig en lo nou diluvi. Esperis ix a l'encontre a l'héroe. Li conta sus amors i maridatge a Patles, ses penes i el malastre de sa vida. Hèrcules la pren per esposa i a través de les ones desfà el camí d'Agades a pell a coll. De fallida dona la Déu als anyells i ocellades que foren ses delícies. Los titans s'afanyen a muntar llur edifici. Quan lo tenen a punt de cloure, s'adonen de la fugida de llur mare a plogrec i a plus bocins de l'obra a ciclòpea que li rebaten,
l'empaita en muntanya avall. Ell fuig a grans gambades entremig de la pedregada i desfet de les aigües. Horribles visions d'esperis en la fosca. L'ullam pensant la gran ciutat dels atlants i ells, guiant-se a claror, tantos t'assoleixen a Hèrcules. Esperis, la d'ulls negres, perquè els seus fills no vegen el grec que ve a escometre-la, llampeca en la foscor, a la ciutat ciclòpea a sa costa, on remoregen com roig eixam al veure robar ses bresques d'or. I Apolos diu que pugen plegats a la muntanya, i al cim, pues lo diluvi segon era vingut, per soplujar-se i munten a pressa una cabanya, des d'on puguen veure l'extendre a peu eixut. «I allà vindreu?» pregunten, i et veu que li tremola. «Allí aniré!» respon-los. «Quan la maró vindrà?» Però seus fills li signen aquella muntanyola, i ella pensa a cingleres i terres més enllà. I rampa amunt pujant-se'n, arramben feixucs còdols, magalls i cunys per fendre la roca de soleil i per servir de jàsseres, antenes i per mòduls fan càrrega al passari dels arbres de l'esquei. Al veure'ls enfilar-se rebents de roca en roca, recorda Hesperis l'hora que hermosos l'ús parí, alça i retorça en l'aire los braços i la boca mig obre per cridar-los. «Tornau, que us enganyi!» Més repensa, i tement si massa plan llur vida, que li prendran la joia que té de més valor, a llur fossa deixant-los volar a tota brida, atura el mar de llàgrimes, ab que desbota el cor. Per sempre despedint-se'n, a punai d'agonia, dos riarons engega dels ulls, ja lluny de tots, i amb los cabells estesos, com presa de follia, a qui s'atansa, diu-li paraules de sanglots. Los llops de mar i terra que venen a esqueixar-la s'amanseixen oint-la tan dolça sospirar, fins sembla que les ones s'aturen a escoltar-la com blancs anyells venint-li les plantes a besar. «Déu o mortal que sies», li diu, «tu que vingueres a veure'm a l'abisme rodar a tots los meus, si fill de mare humana, de sus dolors nasqueres, plany-me ai a mi!» que amb llàgrimes de sang t'amaro als peus. Mare he sigut, mes filles al cel no deixi veure, perquè me les voldria per flors a son jardí, doncs moren, i son última aleja no em puc veure, moren, i lluny dels braços i cor en los brací. Tinc 12 fills d'espatlla musclosa i pit titànic, que en guerra Déu fan l'obra de l'univers malbé, més sota els mags que tiren al cel, llur front satànic caurà romput, i mare demà ja no seré. Una pàtria tenia, rovell d'ou de la terra, no tinc ja pàtria dolça, ni res de quan a mi. Tombràs, tombràs terrible per sempre mosso terra, i sols los ulls me deixes per a plorar sa fi. Ai, d'aqueix cor que feres bocins, bé te'n pots dolre, salva'm, no té molts monstres que d'aire veig venir, fent xirricar les serres de dents que m'han de moldre. Altre temor m'acora, que jo no et goso dir. Quan ai me coronava amb mos dies amorosos de flors de jovenesa que en mostaïa el neguit, de la serra que hereta son nom, els solellosos cims, d'Atlas somniava recolzadet al pit. Los ulls a l'estelada, dalt, part damunt la pensa, cantava ell les Celístias i el fill de l'Alba Ros, dels mons que infantà l'Eros i Cova, la Vinença, i a Paure i a l'Ira jo a les donava el rim festós. Pulsava-la, amb els fills girant-me en gelosida, plavia mai de veure els absusitets gebrats los vents escarpielles, peixent-los s'ajolida, i amb los lleons ells batres pel rostre braonats. Sovint, amb les joguines deixant-los a l'armatge, baixàvem a esvergir-nos al borbolleig d'un riu, de tarongines, sàlides florides i brostatge, els cisnes d'ales blanques emmanllevant l'uniu. De nostre punsellatge a l'albada allà retrèiem, los ulls amb esperides, llur front somniador. Mots innocents esposos enamorats nos dèiem que el cor, al recordar-se'n, s'atrenca de dolçor. Somnis amats flairosos, que d'hora us esvenireu,
Ara entre espines l'ànima sol sap de sospirar, i aprés cap a la teig i besos la dormireu, sol sap avui de planyar-se, musulls sols de plorar. Endormiscant-se amables a l'ombra d'uns arbossos, era un migdia càlid de sol i xafogor, jo lluny, amb ses ovelles sentint-me els pollets rossos, m'acosto de les aigües a prendre la frescor. Quan un ocell que a estones venien-se a complaure, per ma dissort, s'envola, bonic com un estel, de sus jocs amb a pròleg amdíssim a distraure, amb son bec d'or i ploma, de la blavor del cel. Cull becada, i de l'herba se'n puja a unes ginestes, de la ginesta a una alba on nia l'oriol, i de branqueta en branca, ve amb saltirons i festes, els cortinatges d'heura que em fan de parasol. Espiant-lo seguiren mos fills escorredissos, i a blana mà fent torça a los sàlics i bogam, on creien veure tendres ocells assustadissos, m'averen entre escumes distreta a rebejam. Fan repensió els esforços darrers de la puresa, més tornen a ma cara, vell amb mala hora els ulls, i el cel volant l'ogeni beneit d'ignocentesa amaga els seus, plorosos, amb sus finíssims rulls. Cresqueren, i veiem-me'ls de victòria en victòria, de guerra a bruit i d'armes anar-se'n a llevant. Pensí que obsalanada a los aires de la glòria s'endurien los tèrbols records que em mataran. Més Atlas mor, e indòmits los fills que duguia al ventre, voltaren-me, ai, encesos d'un maleït ardor, i avui mateix volgueren, no és molt que el món se n'entre, volgueren fer-me oferta de llur damnat amor. Els ulls en què mirar-me solia, com aresta devia rebotir, resposa i foguejant, del vostre, oh Déu, l'ullam cridà sobre llur testa? Perdó, jo els era mare, mon cor no pogué tant. Caient-me al colp les ales del cor, ni sols paraula los torní, i abocant-se amb les llàgrimes als ulls, del clot de qui més amo vingui a regar los aula, i aquí fineix ma vida, si tu al pit no m'aculls. Tu, que enfonses ma pàtria, no em perdes, ai, a pella, condol-te deixa mare i endú-te la Neptú, trau de perill de totes mes joies la més vella, deslliure ma puresa, o aixafa'm un cor nu. Salva-me-la, t'ho prego pels nins que et diuen pare, jo els gronxaria els braços, jo els donaré els pits meus, mira que és, ai, un glavi per aquest cor de mare, la lletal afillada de qui atuïli els seus. Més, no, no te m'endugues, que d'Atlas sol es posa, i altre home, ni per traure'm del clot, m'ha de tocar. Obre'm en un i colga'm a punt penyal per llosa, que els fills de mes entranyes no puguen decantar. Li diu, i esmortuïda s'inclina al peu de l'arbre que cobricela els ossos del seu marit difunt, quan sembla el mot de «Esposa't!» sortir de sota el marbre, entre el plor de ses filles i els crits de serra amunt. «Anem!» diu-li Alcides. «Anem! No sospires, també de ma pàtria a les ribes d'així. De Grècia l'hermosa parlar no sentires? Per tu jo la deixo, si en dolç esposori t'uneixes amb mi. L'ocel és qui em guia com nau a les vores deix nàufrag realma per traure't a port i dur-te a una platja feliç on no enyores los boscos que foren, tus boscos de cedres que cega la mort. Els camps on t'esperen les verges d'Ibèria, la terra és més verda, l'ocel és més blau, tu pots trasplantar-hi les roses d'Espèria, i jo de Beòcia a plar de la guerra, los jocs de la pau. T'esglaia ma clava que els monstres a terra? Mon cor no és com ella de ferro batut. A colps mentre obria de calpa la serra, ta veu és sentida, per so a dar-te els braços corrent he vingut. Com riu que s'estimba d'un cim de muntanya, jo arranco quan els arbres se'm posen davant, los rompo i trossejo com llances de canya, i rego i amoixo los joncs i floretes del fèrtil vessant.
Qui sou? Los centaures de Tràcia em coneixen. Al veure'm s'esquitllen porucs los lleons. Les torres superbes de por s'estremeixen i els cingles mateixos tremolen si a pira trepitjo sus fronts. Sol el torb que llur selva es remou d'un colp d'ala, sol llamp que les aigües obrir passadís, qui ofega les hidres, qui els buitres aixala, pareixo, sol els cides, per tu, dèbil heure, sol llor vincladís. Més l'aigua ja abriga les valls i planures. Anem, ens que abriga les serres i tot, sortim d'eixa terra d'airades impures, bellíssima esperis, abans que la trenca l'etern com un got. I a coll prenent-la el grífol del mar creixent se llança, de peus i mans servint-se com d'ales i de rems, mentre ella veu que amarguen l'udol i l'enyorança, recorda així a les selves sus més joiosos temps. Adéu, alats salteris, ocells que em despertàreu, no tornarà a abraçar-vos de l'alba el vent suau, verdisses que per fer-me bona ombra us enramàreu, ponts de verdura i porxes, per sempre, adéu-siau! I musanyells? Coneixen ma veu encara i venen, que hermosos, ai, de veure, que flonjos de moixar. I amb tristos vels, mirant-me de fit a fit, s'estenen, com volent dir-me, mata'ns, ja que no ens pots salvar. També, ai de mi, la cerco la mort, i no la trobo, pus cadàver al registre dels vius d'amnava estic. Adéu, riu a qui perles i arena d'or no robo. Adéu-siau, buscúries, de maniuà d'abric. Per sempre, quan estimo, jardí, tinc de deixar-te del mar a ser pastura. Tant que t'amava el cor. La lira que m'emporto m'ajudarà a plorar-te, pus sols hi tinc sencera la corda del dolor. En tant, damunt del tíbol serrat que els núvols toca, altre els atlants n'aixequen en el terós fortí, que el supluja a vesperi gentil, per roca en roca, quan pugen les onades, com gossos al festí. Romp l'escudaire a ferra batall de pedra crua, cap suor negre estova en sus braços, pit i front, i els rocs deixa el manobre damunt s'esquena nua, tombar, en l'ample còrrec fent de pelàsguic pont. A punglots de diable ganxuts altres n'arranquen, barruers empernant-s'hi dels puig ab tremolor, i a colps de peu, a falla de mall, los esboranquen, a pedres tasconant-los, a tall d'estallador. I amb mà de cíclop sobre més grossos rocs los pugen, en paret de cinc braces d'amplària. Amunt, amunt! I altres rocs, que a les feres amb mala nit suplugen, arrabassats com tofes de llana els van damunt. Després, per coronar-la, volta indestructible, s'acoten cent espatlles com arcs de campanar, i de gra a gra s'hi assenta l'orrocatam terrible, sense fer les cariàtides de carn de bategar. Quan, mig clos l'edifici, ja de l'aiguat s'arreien, serres avall, d'escumes i llenya en l'uborboll, a la claror de l'atxa reinosa, l'héroe veien fugir. I ai, a pesperis, llur mare hermosa, a coll! Los alçaprems de ferra li tiren, i rocassos, i darrere els esqueixos a serra, a l'engegals, com rius al mar davallen, apuntalant los braços amb plàtanos sense branques que els feien de perpals. I enrere deixen terres i mars cada gambada, tramunten fraus i conques, torrents i xaragalls. Els seus al retornar-se en la grua ensabolada no veu així a més córrer, passar turons i valls. Llur crit, trepits, llambordes i vigues que bronzeixen a alcides esperonen que fuig per l'erm fangós. Quan a sus peus restobles, selves i munts falleixen, com tallamar, devora les ones coratjós. De còdols, terrossedes i troncs a la tempesta, i esquitxotets que enllota l'ocel diluviant, s'hi lliga la dels núvols, de Montserró sa testa, progenta, xafadora i en terbolí esclatant. L'opí, que flamareja de l'héroe als dits, s'apaga, únic estel que és vespre d'horrors al front tingué, i en la foscor palpable d'Egipte tot s'amaga,
com si apagàs los astres del cel qui els encengué. Lleons, caimans i boes, a pozos blancs s'atopen, encems a plurs muntanyes de glaç i de verdor, a pelles grans onades pel camp del mar galopen, i sembla el món desfer-se d'espasma i tremolor. Les boires apilades en aigua i pedres fonen, sacrint de foc espolsa l'otorb desembridat, i a llur bram les balenes al bram del mar responen, a tall d'illes sorantes fenent-se immensitat. Obrint-se entre elles aspre camí, lo grec s'engolfa, contracorrent i a palpes, sense atinar a on. I el temporal i el xàfec que l'huracà regolfa, i les mars d'una a una s'esberlen en son front. Sovint caient dels aires, en l'infernal tremuja s'enfonsa del caòtic abisme rebullent, i de sus antres altres omzades se l'empuja, boires amunt, com fulla resseca en mans del vent. Quan pensa que per rònega, plombada a frau s'estimba, los peus li amoixen ordi pastís i flors del camp. I el refluir l'onada, quan ja li aparca mimba, de colp remunta els núvols a frec del llamp. I a sa claror, un caos a part de roja flama, la mar d'on ell és àtom, d'una ona al cim penjat. Davall, boques de monstre dins la del mar que brama, damunt, rius d'aigua, marbres i fusta a vell ruixat. I boires, vents i onades, a prongs esgarrifosos, del cel i el pèlag miden l'abisme revolcons, en llur desfet i brega, set voltes regullosos, trematent d'una a l'altra a lo cru espatec dels trons. Veu a cabells, cadàvres passar d'infants i dones, lo seu algun encara duent estret al pit. I els atlants, entre crestes de neu de llunyes ones, de basilisc l'ullada clavant-li fit a fit. Veu açò, i l'encoberten de nou tenebres fosques, a paigua coll trasteja de terra el cel tremès, ja entrebancat d'un cingle per espadades osques, ja entre els cabells nuosos d'una ridorta pres. Cau i s'ensorra, el colga sovint l'ona negrenca, d'on cerca refugi ne surt feresta corc, la veta que s'agafa segueix d'arrel o es trenca, on posa el peu s'abada per engolir-lo un gorg. La llambreganta ullada de fera monstruosa, seguint, tan tost lo copsa son ample coll obert, i ensopegant les serres a sus queixals, l'hermosa fa oir son escarfall en l'horrorós concert. I monstres a figura llavors més espantables, que a rues pernebaten i juguen a l'entorn, llurs boques de caverna badant insondejables, sovint per algun llamp, enceses com un forn. I és tot per ella un caos d'espectres lleigs i informes, ho són pinacle i sòcols, rodant en confusió. La rufacada és aire de llurs ales de formes, sa llengua el foc del núvol, llur bramadissa el tro. Fantasmes són, que allarguen negrencs i ossosos braços, los verns que albergassegen surant d'arrels amunt. Balenes són les roques, los turons gegantassos que, encaputxats de núvols, s'encalcen d'un a un. Omple els espais, de sobte, ferèstega clariana. Ella ho coneix, l'Atlàntica ciutat ha encès l'ullamp. La flama, que l'encercla com infernal capçana, respon al mar i als núvols, ab més sencer rebram. Vergers, palaus i llotges són boques de Vesuvi, ab que brega, atenyent-los a llenques, la maror. Sus fills quan se n'adonen, lluitant a blu diluvi. «Ve trigar prou!» exclamen. «Mallar a fer claror!» I, a raig, els cides de més a prop sent ploure, palets que servirien per moles de molí, i bromareig i tràngol darrere seu remoure, i estendre per garfir-lo, llurs braços de rampí. Fi del cant sisè, llegit per cor de Jungfrau.
Cant setè de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant setè, cor d'illes gregues. Episodi. L'estret de Gibraltar s'eixampla i la mar interior hi deixa escolar més a pressa ses aigües, deixant veure noves illes i terres. Desbatllament de Grècia. Delos, les Cíclades, les Equínades, Sicília, Lesbos, la vall Tempe. Renaixença, apoteosis d'Hèrcules. A les creixentes ones, sa immensa portalada va obrint de pinta en ample de Gibraltar l'Ofreu. Sus dos muntants de pedra fan lloc a la riuada i el front de Calpa a trossos serveix de marxa a peu. Ab crits esglai s'hi estimba la mar, com si en la volta del cel tronàs encara la veu de Donaí, i roda penyes, boscos, sargassa i llot revolta, muntada com salvatge corser pel Tarbolí. I creix, i afamat monstre, rugint la catarata, atrau de Trúria i Xipre les aigües que pensà. Sus llacs mimba l'Adriàtic, l'Egeu sus rius de plata, i esbessa, urna trencada, l'obast mediterrà. Lo riu d'Egipte allarga com cocodril sa boca, Esmirna, Éfeso i Troia s'allunyen de Neptú, l'illot de Tiro a l'Àsia s'agafa a braç de roca, i el vés de Sàhara donen les Sirtes, son pitnu. Los Apenins eixamplen son vell repeu de marbre, Provença creix per veure brotar ses illes d'or, i com de primerenca tanyada el tronc de l'arbre, los continents s'avolten de rams d'illes en flor. Així, a l'aclocar-se lo sol, van a més córrer, sus raigs, com riarades d'or fos vers occident. Lo dia, el bruit, la vida de l'univers s'hi escorre, i és de Celístia un pèlag volcat lo firmament. Més entre els plecs el ròssec daurat, que el jorn retira, les encastades perles, llambrega algun estel, espurnes que restaren d'aquella immensa pira, petjades, ai, de l'astre gegant que omplia el cel. Mare dels déus, oh Grècia, tu dormies, com Venus per les ones bressolada, aquella nit terrible, i res senties del tro i aixordadores harmonies ab que fora l'Atlàntida enfonsada. Més, com mantell de setí blau trossada, la mar, que encara ab dos replecs t'abriga, t'amostrant-ho al cel i et despertares, i els raigs de la Celístia tremolosos i de la lluna amiga, tus tendres ulls, encara somiosos, vers l'or de les Hespèrides girares. Llavors per tes arenes rodolaren set càntigues sonores, com de gentils sirenes que sus amors i penes a sospirar vinguessin a tes vores. Delos. Per la fitora de Neptú arrencada, d'un dels tres caires a Sicília vella, vegim com nova estrella del mar immens en la blavor llançada. Mirant-me les gavines de borrallons escuma coronada, cregueren mallorcàndi de parella, les àligues marines creguèrem-me de lotus flor novella, que entre randes de mar i coralines hagués badat sa virginal parpella. Al veure'm en los marges de l'Atòlia, la Quelòs, els besos de l'aurora, m'aprenia per càlzer de magnòlia que li oferís aromes en sa vora. Les illes m'aprenien per un navili de rombosa vela, que, ple de rics aflaires, los joguinosos aires d'epidaures o d'òrida empenyien, i amb música, rumors i canticela, los tritons i oceànides seguien lo fil d'argent de melliscant estela. Trobant-me un sí, dolcíssima acollida, la tona, perseguida per Juno sobirana, de jove engelosida. Quan fins los rius fugien de sus passos, li negava la selva sus ribassos i el fer lleó ses balmes, a l'ombra recolzada de mes palmes parí, i bressol de Febo i de Diana, jo els gronxí dolçament entre meus braços. Llavors, sortint de les pectolees ribes, tot cantant set vegades, m'avoltaren los cisnes de Maònia, i fugitives al meu entorn dansaren del cel les hores, abocant ses faldes de murta, terabins i sempre vives, d'àmbar coral, topacis i esmeraldes. Com en camp de violes l'Anglantina, so de totes les illes la regina.
Més, ahir vespre, llesta, a un auguri de pròxima tempesta, del mar de mirtos m'abriguien les cales, que amb meus perfums em melo, i recollint les ales, per sempre aquí mes àncores arrelo. Les Cíclades. Ninfes de peus de rosa, en estolada airosa, de les platges d'Argòlida sortíem per veure a Delos vella, i anàvem i veníem, a flor d'aigua llisquívoles com ella, quan nostres peus s'agelen, fets branques de madrèpora, i s'arrelen. En fàcil promontori s'eixamplen nostre dors i pits de vori. Dins nostre cor sentírem del marbre entrar la fredorosa gebre. De narcisos, llentiscles i ginebra, garlandes nos cenírem, i en cèlica escampada, com flors de l'estelada, entorn de l'illa on infantà la tona, per fer-li de corona, en oasis del mar nos convertírem. Les Equínades. Ninfes també, de l'Aquelós filles, aptans lliris, nimfees i jonquilles, dels altres déus les ares enramàrem, que per l'altar del pare sols troncs, fullatge i esporguims trobàrem. A punt crit horrorós per la ribera, lo riu sortí de mare, com un lleó saltant en sa carrera. Nosaltres vers la mar, per la drecera fugint, ses falconades evitàrem, més entre esculls i núvols de bromera, ja al franquejar ses boques, absalanada fera nos converteix en roques, on ve Proteu a pasturar ses foques. Morea. Com fulla de morera, el revenir la saba en primavera, jo sento amb noves ales espaiar-se m'esplèndida ribera. Veig teli de les flors amb tu, zesinto, flor de les illes jòniques guaitar-se, i a punt pont d'or amb el gentil Corinto va oci enmaridar-se. I enamorats de la rient, citeres, lo maleus forcat i lo tenari, amb dos rams de palmeres, sus amorosos braços acostar-hi. Sicília. Esclat de mort, mos cíclops treballaren tota eixa nit. Remors de malls i encluses, dins les fargues de l'Etna rodolaren, en sa infernal, horrible xamaneia, de fum i flama un brollador s'aveia, i per valls i muntanyes, la terra en agonia, vessava glops lo foc de ses entranyes. Ferèstec retronia lo tro a ponent, lo terbolí cridòria, com d'algun continent que s'esllanega, ab sa ciutat, sus tronos i sa glòria. Encara allà d'allà trona i llampega, jo a trons i llams estic temps a avesada, més a son cor Itàlia ja no em lliga, pot sols per essa grega, al veure-la en la fosca endormiscada, per sempre li arrenquim un braç d'amiga. Lesbos. Entre Lemnos i Quio, mentre a nit dormia en son ditxosa, si no és que encara sòpita o somniu, mes dos meitats florides vegeren s'afegides, com dos anells d'una cadena hermosa. Ja mes vinyedes d'Issa allarguen sus domassos per los jardins assolellats d'Antissa. Ja l'anyell de litós a quatre passos, de verdissa en verdissa, assaboreix la jonsa que entapissa mes dues encontrades periones. I la mar que entretalla mos ribassos, afluixant a plaer sus flonjos llaços, mes dos filles bessones avui per sempre s'han donat los braços. Quan inhumanes dones, salira trossejant i ses corones, la testa a Orfeu llevaren, menys amargantes que llur cor, les ones en sa falda de perles la copsaren. I braçant-la, braçant-la, condolides, i amorosina besos ses ferides, en los jardins de flora, de marrosada vora, com present de les nimfes, la deixaren. Obrint-se un llavi que la mort es flora, com mústica poncella que reviva amb ses llàgrimes l'aurora, allí lo nom sospira d'Eurídice la vella, i jo al sentir-ho sospirí com ella. Sa robadora lira, fontana de dolçura, fou vora el cisne entre els estels penjada, i jo de tant mirar-me-la en l'altura, ab terrenal figura, la seva celestial he copiada. Pempe. Pel cor de mes buscúries, rodolant l'openeus a redíbul, el pas de les centúries, del cavall del desert, l'aire saltívol anar perdent i el galopar salvatge, i dels meus rossinyols a les cantúries i el bruit suau del vincladís fullatge,
ses ones argentines, dant besos a les flors i fent joguines, de verger en verger s'emparesiren. I a l'ombra dels rosers que el sol a veure, en llit de llirijoncs i clavellines, de sota arcoves d'heure, com de fallides nines, pel son d'amor vençudes s'adormiren. L'olligabosc, espígol i roselles, els braçolets de l'aigua s'esfollaren, i soles les estrelles, de blau vestides i esplendors novelles, d'estiu en nit serena s'hi braçaren. Avui venia a emmirallar-se a pelles sa reina esblanqueïda, quan de l'Olimp i l'ossa entre les plantes, obrint-se ample sortida les ones odolantes, tornen al llit de sa corrent primera, i jo, com en l'abril de ma florida, torni a albergar la dolça primavera. Veniu, veniu, oh verges de Tessàlia, com el rusc d'or les místiques abelles. Deixeu per ma gemades fontanelles, oh pièrides, les aigües de Castàlia, i desvetllant les dolces cantarelles que dormen en la lira. Digau-me, qui retira, cortina de mon cel, la cotxa blava que en mon ombrívol tàlem m'abrigava? El gegantí Peneos, qui el desnia de mos flairosos braços? Les aigües de l'Egeu, qui les desvia com serves temeroses fent recular sus passos? Qui solleven ses platges onduloses d'illes rients constel·lacions verdoses? Grècia respon. És lo meu fill Alcides. L'he vist des de la serra que, mirador dels déus en la Tessàlia, obira l'ample terra, jaient a rodonir-se en sa rodalia, com un escut esmaragdí que volta a lo gran riu Oxea. És mon fill qui solta, Peneos esbarat, tes àurees brides, perquè del tempe i sus amors t'oblides. És ell qui us ha d'escloses, com de mon hort poncelles matineres, o cicle de herboses. És ell qui a tu, Citeres, i a tu que el nom prengueres, a tes filles les roses, vos ha fet de l'Egeu les portaleres. És Hèrcules qui arranca, Mediterrà, l'obel de tus misteris. L'he vist obrint de Gibraltar la tanca i envers los camps d'Hesperis, a punt encesa branca, mostrar al vell Neptú nous hemisferis. Digué. I com de blancs cisnes l'acubada, vora son niu de riberenca molsa, a l'oïr la veu dolça de la que els peix mangíbula becada, buscant les ales maternals, les illes, de Grècia i de l'Egeu, càndides filles, aixecaren un càntic de naixença que, abraçant-les encara en ses conquilles, recorda sospirant la mar immensa. A un caire de muntanya, l'orèada s'enjoia i se perfuma, la nàiada s'abanya en la fontana de lletosa escuma. Dins l'arrugada escorça de cada arbre bat lo cor d'una dea. Pren forma, vida i esperit lo marbre, i en cada flor los cèfirs amorosos veuen los ulls verdosos de púdica napea. Al compàs de les gràcies harmonitzen sa dansa, en les riberes los pastors a l'ombriu de les acàcies, i en lo cel blau les rítmiques esferes. I, mentre amb sus joiells i amb los aceres, l'enremellada flora per cobrir de les illes la nuesa, nova catifa de verdor estesa, Iris, que el sol enyora, teixeix los set colors en sa garlanda, que el cel prendrà per banda, i del sagrat Olimp entre les bromes, los déus fan lloc al més valent dels homes. Fi del cant setè, llegit per cor de Jungfrau. Cant vuitè de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant vuitè. L'enfonsament. L'aiguat domina les altures i es lliguen per sempre les ones de la mar del nord a ples del migdia, les de l'occident a ples del Mediterrà. Hèrcules s'acosta al mur de Gades. Se deixa prendre a Hesperis a ses espatlles per Gerió, qui fa estimbar per damunt seu una gran roca. Ressurt aquell de l'aigua i mata el traïdor. Naix l'arbre a Drago i plora sang vora el sepulcre.
Esperis des d'un cap de penya, pren tristíssim comiat de la terra que se n'entra i cau en fantasiós desvari. Alcides, al posar los peus en lo promontori, mata el gegant Anteu i, fent arma de son cadàver, empaita i fa perdre la mena de les arpies, gorgones i estimfàlides. Més ja, pels llamps i onades arrabassats, sortien de calp els esgardissos i arrels a l'ample espai, en daus cairuts i panes que sa buidor omplien l'hermosa llum a veure que no vegeren mai. I esgarrifats al caos s'engorguen altra volta damunt carreus que els feien ahir de fonament, i els antres tenebrosos d'aquella mar revolta retronen i s'escruixen al gran capgirament. De les gentils Hespèrides l'Otàlem s'aclofava, llurs cims, desarrelant-se, asseuen-se en les valls, i en aucs horrorosos i gemegó esclatava, com dona que en mal part llança els darrers badalls. Els puigs obren sepulcre a los plans que s'esvedellen, donant per clots i balmes de mort vells esbufecs. Ciutats ja no s'hi enrunen, ni boscos s'hi escabellen, d'un món en l'agonia mortal són los gemecs. L'ominyocau enorme que geia en ses entranyes, en amples traus al veure-les obrir, a gran furor n'assur per entre runes de pobles i muntanyes, i els monstres de les terres i de les mars fa por. Altres a pell l'abisme n'escup, que dins l'albeca de l'arbre que s'aterra tenien aspre niu, dragons, serastes, àspids als quals l'ullada seca i boes grans que tenen l'anguilejar d'un riu. I esclaten, com resclosa que es romp, les nuvolades, i en fulgurants meteors i serps de foc, los cels. I sent cruixir a la càrrega d'onades sobre onades, l'Atlàntida, com feixos de canyes, ses arrels. I damunt seu, terribles com mai descarregant-se, son front i pits que els siguen les ires de l'etern, mentre en sus peus a roca, com ratspenats penjant-se, que pel vell fons les tiren los genis de l'avern. Pels cims els puigs i cingles, com braus sense barrera, s'empenyen les zumzades del fort mediterrà. A tombs ap altres cingles i puigs, que en sa carrera fan rodolar empentes, sense dir-los. Feus enllà! Així, del torp en ales, les mars al pol s'abaten ap les ciutats i serres de glas, illes i mons. I trossejats i a timbes ençà i enllà els rebaten, seguits estols a feres i naus a tombellons. Deix mar el bram titànic, en son llit regullosa, part d'allà de l'Atlàntida, respon la de ponent, i de turons per rompre la colossal resclosa, rodants muntanyes d'aigua, rebat de cent en cent. Desfent-se el mur de pedra, de soca a arrel tremola, com faig, rei de la selva, de destrar el ferre als pics. A pas preterratrèmol, qualque merlet rossola, mentre enronant-se cruixen sus fonaments antics. S'aterra, i l'enderroc, en ales de les fúries, a blamaró va a rebre les ones de llevant, arreu, arreu. Les planes roblin i les boscúries, arreu, arreu, com arbres los puigs arrabassant. Toparen-se, ap llurs aigües barrejaren, i ap llams per lluminàries, i d'aire, terra i infern, el troit arrabastall per músiques lligaren, entre sorantes selves i illots, enllaç etern. Quan l'univers Déu trenca, així es veuran sus trossos passar, entre despulles, horror i solitud. Lo sol caduc, a palpes, buscant sus cabells rossos, i la mort de ses víctimes trucant a l'ataúd. Més el bruit d'estriança de l'àngel la paraula atia a sa gran víctima més fúries i llampecs. Pujau del nord, baixau-ne del sur, tempestejau-la, feres aquí, preneu-vos en los trossos a mossecs! I a plofuet flamíger de sa rogenca espasa los percudeix i aquissa, cada guspira un llamp. I el regne que se n'entra, la vila que s'abrasa,
fan ablamar los núvols i cel i terra un bram. Tan sols al cor dels cides les ales no decauen. Nadant s'adreça a espatlles de l'ona, amb gran esforç, i obira unes ciclòpies muralles que la trauen, com un cant de sirena que el crida a un llit de flors. Era el teu front, o Gades gentil, filla de l'ona, gavina que en un càlzer de lliri feres niu, palau de vori i nacre que el sol de maig corona. Li sembla a l'héroe al veure't que un cel d'amors li riu. Mentre ells, endarrerint-se, glopegen l'aigua amarga, ap embranzida rema de cara a l'aspre mur, i es penja una palmera que Gerió li allarga entre merlets de rònega torratxa, a braç segur. Per dar primer a esperis socors, a la repar-s'hi, del dors atlètic d'Hèrcules la pren, i a recolons, al veure-la tan bella, fogós per abraçar-s'hi, deixa esmunyir l'antena que roda l'héroe al fons. Per dar-li en lo sepulcre del mar immensa llosa, un gros penyal fa caure i que estava primparat, muntanya sense rabasses, que en terra ja fent nosa, d'esquits i bruit dins l'aigua, remou la tempestat. Va encara pels abismes tombant rodoladissa, quan Gerió allunyant-se'n, esperi gira els ulls, i en sa il·lusió, com rosa de bosques fulladissa, li besa els polsos que ornen, com marc, sedosos rulls. Però la mar, obrint-se de colp, promarejava més enllà, un front aixinna i espatlles agegant, i com llamp, rebatuda per ferre a mà, una clava volat arrà el monstre, pels aires foguejant. Tu sola, hermosa Gades, tu sola t'endolgueres, naix de ton pit un drago plorós vora aquell fang, i amb son follam d'espasa verd cobricel li feres, que l'arruixà molts segles amb llàgrimes de sang. Ella a sa pàtria gira d'un promontori al caire, cercant-la en va del caos d'horrors en los rebulls. Tot li prengué el sepulcre on baixarà ens de gaire, pujar ressecs, ni poden llagrimejar sus ulls. El flamaret girada de sa sudor mancesa, de l'ot sembla l'esposa tornada a bloc de sal. Desclou l'estàtua als llavis. Ai, llocs a ma infantesa, no vos podré ja veure ni els raigs d'eix trist fanal. On ets, hort, on collíem ahir roses i lliris? On sou, mes flors, marcíboles esperis? A on? Mos braços erts vos cerquen a febre amb mos deliris, i amb un sanglot que us crida, lo vostre no respon. Sols ronques veus de monstre responen de vegades. Aquell de qui som presa, per què em deixava a mi? Per ell, ai, aplaçava del cor vos he alletades, per ell, entre agonies de mort, vos infantí? Ningú com jo, infelissa, los vinyaters podaren i el bou de mar barema. Per dar-los llit molsós, niaren les cigonyes, los magraners brustaren, més jo parí per peix els mon fruit. Volgut espòs, i tu, què has fet del carro flamant de tes victòries? Què has fet de l'àurea lira que el cel tenia pres? Com neu que es fon, passaren-te anomenada i glòries, i si una tomba et resta, sols l'ona sap on és. Dels regnes que venceres alguna nau rombosa llaurant la mar que et colga, rescudai ap mon plor, abladent de ses àncores arrencarà la llosa, perquè un marisc m'arroba la bresca de ton cor. Jugarà amb les garlandes a nostre prometatge, que jo estogí, l'escòrpora que entre les roques viu. I horror! En nostre tal enflairós de noi viatge, a prínxols de mes filles tal volta faraniu. I nostres fills, tan candis un temps, oh, estimadíssim, de llurs calcinats cossos les feres fugiran l'Atlàntic al gitar-los. Per què, oh altíssim, no em fèreu mort a nàixer, havent de patir tant?
Fèreu les flors com càlzars per veure-us en la flaire, los arbres per servir-vos-en com de ventalls de flors, l'ocell perquè refila, perquè l'obressa l'aire, i a mi, com la mar fonda, m'omplireu d'amargós. Més ja pel terratrèmol me sento obrir la testa, mos ulls perden lo veure, mon cor l'aletejar. M'adulge gemec dels regnes que aspiren la tempesta. I ai, com xiprer aquí moro, patllant en llur fossar. Digué. I sols per no veure lo quadro funerari, d'espatlles s'hi migira, i el perbolit rontolls rodant-li el seny en tèrbol, fantasiós desvari, se'n va esvenida i sòpita per terra de genolls. Ai, mos poncells veig caure del cel com una pluja, donant-los per entrades d'un cràter fosc l'infern, com rep la mola rústega l'oblat de la tremuja, on los atia el llamp de l'anatema etern. Mes filles, i vosaltres, jo us prometia imperis i ceptres, i vos dono 7 palms de mar tan sols. De 3 caps, ai, lo monstre, fugim! Ta dolça esperi so que truco a ta fossa. Mon Atlas, ai, m'hi vols? Roncs himnes mortuoris murmura lluny llunada, a blamaró, rufaques i trons en desacord. I a un tany de taronger salira d'or penjada, exhala senyorança, com ella, en ais de mort. Però la mort s'adalla no branda, no per ella. Ens, desviant-li els ulls a l'espectacle fer, a punt bec de ses ales acluca sa parpella, perquè dels fills no veja l'esgarrifós xafer. Dintre el rebull, el Cides esquitlla, entre zumzades, anantes i vinentes, esgalabrat i xop, i rebent en cada illa i escullen sopegades, del sauló de la vora muscleja més a prop. Li esperen a plus númides, arpies i amazones, faram que foragita de l'Àfrica al desert. Vindrien a donar-li, pot ser, en hora bones, per haver de cadenes deixat lo mar llibert? Tan bon punt vers esperis li veuen prendre terra, com llagostada cauen dels Cides al damunt, darrere en teu que els mena, semblant a un cap de serra que roda empès pels braços de foc del Simoún. Més, com pel llamp ferida, tota Àfrica s'assombra quan l'héroe a son guiatge titànic es comet. La boliaina és última que fuig davant s'escombra, l'escombra que demonstres lo món de Xabanet. 3 voltes a ses plantes d'un colp en teu rodola, del fang sempre aixecant-se a prenadiu d'elit, quan l'altre ferre agrapa l'estreny i la nervola, fent-li cruixir com llenya los ossos dintre el pit. Lo llança i reprenent-lo pels peus, infernal massa, lo rebessut cadàver fueteja sus vassalls, com lo foc que esperona los núvols per on passa, de fera, d'home i d'arbre sols queden esborralls. Prou tiren-li ruixades de darts les amazones, de closques de tortuga marina fent escut. Prou de ses dents i braços fan arma les gorgones i de sus ulls, que tornen de pedra a tot vençut. Més totes que bussaren al mar esparverades, com grues que rebassa de terra un mal hivern, i en ella està bornides a colps i a la trencades, arpies i estimfàlides fugiren a l'infern. Fi del cant 8è. Llegit per corda Jungfrau. Cant 9è de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant 9è. La torre dels titans. Mig batuts per la maror, los atlants s'enfilen a una serra, no somoguda encara per les ones.
desesperant d'arribar a Gades, proven, per fugir del diluvi, d'escalar l'ocel. Quan n'està trasit la torre, feta d'esculls i trossos de muntanya, se'ls aterra i, a horrible imprecació, rebaten contra Déu los bocins de l'enderrocat edifici. L'exterminador atia contra ells los elements i, absetallant espasa, acaba d'obrir l'abisme de l'Atlàntic en la terra. S'hi enfonsen los titans i de llur sepulcre brota el volcà de Tenerif. L'àngel enveina son glavi de foc i remunta als núvols, despedint-se dels altres continents fins al dia del judici. Allà dalt sou un càntic de glòria a l'Altíssim. L'àngel de l'Atlàntida, tornant-se'n al cel, dona a l'àngel d'Espanya, Can de Valla, la corona de la que fou reina dels mons. La veu del PIB. Los terratrèmols a les illes atlàntiques. Buidà! Taurons i buitres, vos sobra nit carnatge, i encara us posa a taula l'Atlanti dels seus fills, que debateguen aigües ençà, llur crit salvatge, lligant-se en cor feréstec del mar a plus renills. Los atlants a l'inflar de maró se somorgullen, tan prompte com ressurten en bàquic reguitzell, i ja avant, ja recules i atoms, uns s'agrumollen a paltres, armes, feres i troncs en gran capvell. Com del mar roig les ones en mures restallades damunt Moisès, el rompre's a l'aspre veu del tro, en esgavell rodaren al fons esllavissades, d'en fossa el riu de llances i gent de faraó, així corsers i carros, ballestes i corones, rodaren a pescumes i pols en terbolí. Tot vivent demanava socors, i entre les ones responien los negres cetacis. Som aquí! Si, com tritons llutosos, de l'aigua poden traure lo cap, aguaiten lluscos si l'héroe en lloc sabeu, i creuen, no obirant-lo, que en lo pregon deu jaure, i ap tal que ell moria, perdre la vida no el sap greu. Llur ciutat, com una atxa, flameja que flameja, a part veure una mare condemnada a fer llum, absonossam de torres, que ja l'ha vist colleja, els fills que també llancen de condemnats ferum. A sa claror s'arrapen a un escanal de serra, que encara el gran diluvi la testa no ajupí, i el fang de ses parpelles traient, saltant terra, el de Beòcia obiren, d'Espanya en lo jardí. Desesperant ferotges de veure la sang seva, quan ja embriagats de ràbia la tenen a mig coll, contra la mà de Déu, que a llurs unglots la lleva, de llur cor lleig esclata la perinada d'oll. I agafen, au, troncs i arbres que al crurrocam s'estellen, penyals que s'engronaren tombant al damunt seu, i amunt, timberes sobre timberes arrestellen, segurs a tal escala de capbussar a Déu. D'una estrebada arramben ciclòpics edificis, ossades de balena, conreus i pedregams, on ja hi ha una muntanya ja hi baden precipicis, ses crestes d'una a una llevant-li i sus rocams. Si en lo refluge ensenya cap bosc ses cavalleres, garfint-les i l'arranquen, i, penjat com raïm, ap ses afraus pels aires, ses balmes, rius i feres, a seure al damunt d'altres, l'envien cap al cim. Ja els Pirineus i l'Atlas brancuts són una serra, espatlles l'un de l'altre, turó sobre turó, i Àvila, Calpa, esberles d'Atlàntida i d'Esferra, de tros en tros, i colquen encara ap confusió. I ells dalt, los uns als altres al dors acimballant-se, olmedes, puig i núvols amunt escalonant, i a l'estrellada cúpula dels astres acostant-se, per amarrar-s'hi aixequen los braços de gegant. Ira de Déu, que dorms! Oh, no, que t'arrufaca sa càrrega, la torre d'arrels de ferra es bat! Com s'acudeix la seua de fruits i fullaraca, l'alzina que l'espurna del cel ha corsecat. S'aterra el castell d'homes, del puig de puig calçaren a blus blocs, en horrible cascada cap bossons, de cel amunt a terra, de terra a mar tombaren, de muntanya en muntanya capgirallant al fons. Dintre el pou de l'abisme pregon tot d'espanyant-se, s'escabellen i afonyen los fronts ennegrits,
i a tall de nuadisses serpents entrelligant-se s'aclaven verinosos queixals i unglosos dits. Fins l'ànima, en ses ires, arrabassats s'haurien, ells a pells esbarlant-se l'ofront a colps de peu, sinó perquè, abans d'hora morint, apagarien la tempestat que puja de llur sepulcre a Déu. «On és?» satànics criden. «On és? Per què s'amaga? No té ja mort que mata, ni terra per colgants. Si del llamp se refia, corsecador, no el traga, que anam a rebassar-li, malaja, de ses mans!» Escolta, Déu, i atura lo foc que de la cima davalla ja a fer cendra d'aquells tions d'infern, mentre ells a qui sols l'odi sacríleg reanima, el mar demanen armes de mort contra l'etern. Com taups furgant ressurten del fons a quatre grapes i apilen los cadàvres dels anegats amunts i agavellant-los d'arços i romaguera a rapes, els vius fan de passera los anarcats difunts. Los buababs que troben, al prendre terra, ab fúria romputs, el cel voleien a plamarjada, a on, com a sapats, musclosos gegants d'altra centúria, retreien a les serres los jorns primers del món. Alguna de llurs dones que els va plinfant darrere. «Què feu?» esgarrifada l'ús crida. «Doncs què feu?» Ells garfeixen son flonjo cabell, verds de quimera, i el cel tirant-la. «Vola-hi!» li diuen. «Si ets de Déu!» Barraques, naus, esberles de torre i voleiaren, que en terra són muntanyes al caure, al mar i llots. Recés en què les foques un jorn s'enterrossaren, i agulles on penjaven llur niu los aligots. Serrats al regne fites, esculls i promontoris, absonalant pels aires fan de la terra uns llims, volant, volant, empaiten los sòcols als cimboris i dels capgerats cingles davall a l'aigua als cims. I els cims a les muntanyes, topant a ses rabasses, i aqueixos a plusastres del cel en l'opregon, tornen a caure en pluja de crepitantes masses i a part d'esfer-se en runes es llenegat l'humunt. En pan l'utorb, muntat en ales de les fúries, juga amb los pans a terra que el mar sent colps li ha pres i ho dolen tots com llops al fons a les boscúries l'anyell de què sentien ferum quan ja no hi és. Més l'àngel atiant-los. «Què feu? Desarrelau-la! De son tronc feu estelles, tions de son brancam, com herba que l'altíssima maleït cremau-la i aprés ventau la cendra d'infern que en deixa el llamp. Ouen, i el mar ses ones, sus focs l'ocel atura, sua sang la muntanya com un raïm premsat, de batega amb sus golfos ferrissos la natura per amagar-se trèmula dintre l'abís vedat. Com riu que de l'empiri baixàs de broma en broma, cau una espasa burlada de llamps, i l'alt turó, que no podrà somoure l'ocel si s'hi desploma, aïdat dels vents, les aigües i el foc en explosió, traboques, ab sa càrrega, com un bressol de canyes, i ample i golós badança, llaviejant maelstrom, negrós el jub la terra los mostren ses entranyes, que fins a la més fonda mig ses vedella i romp. Esfereïts reculen, més oint ja llur sobre desbotada l'arcàngel lo tormentós alè, capitombant rebatent-s'hi, quan més ses barres obre, cujós l'abisme al veure's d'una fornada ple. Ciutat cinglera, Atlàntida i atlants d'una gorjada de vora, llot i escumes, balenes i ocellam, i en remolí terrible d'infern, la torrentada, de pobles i garrigues, vaixells i pedregam. Si inferna regolfada la tempestat feixuga i el torp ab qui es batia per l'aigua revolcons, si torna a obrir la boca lo monstre, el mar s'aixuga i sols hi haurà per dar-li los astres a crostons. S'enforna l'arma i torna a l'uixuclador un vesubi que a cada punt flameja i udola amb més rogall, d'on puja resadora columna d'un diluvi de foc que runa i aigües no en són bon aturall. Càstig gran, amb llurs eines rogenques, rocs i grava, llenya del Teide, pugen atlants a capgirells,
que copsa l'ample cràter amb vols de rius de lava, per més amunt rebatre'ls de flama amb grans capdells. Tremola tot realme veí, amb lligams amb arbre, fermat el que se n'entra, però ho té que tremolar. Albion, Espanya, Líbia, com branques a llur arbre, ara abans ara, a trossos que bussen a la mar. Qui trencarà aquells braços amb què llur cor s'aferra? No em deixeu, com dient-los, germanes del meu cor! Poder diví. S'enfonsen romputs de serra en serra, i d'aigua un bull sols resta que minva, minva i mor. Llavors l'Eugeni enveina l'espasa abismadora. Com donar el colp terrible, mon llavi no ho sap dir. Podria sols contar-t'ho sa veu retronadora, que no oirà altra volta a l'humón fins a morir. Més vet aquí de l'Àfrica l'Europa desjunyida, entre elles mentre es colca les mars un mar major, i esbrancada la terra, i en dues mig partida, per nous volcans esbrava les flames de son cor. Quan l'hortalà veu l'aigua per la reguera córrer, que ha obert, s'atura el mànec del càvec repenjat. Així l'àngel espera que el puig més alt s'ensorra, i estrep d'argent la lluna donant-li, al cel muntat. D'allí a precança gira llampegador als altres continents. A reveure! Cridant. Quan tornaré, serà la mar que us colga de flames per vosaltres. Temeu a Déu, que el dia dels grans judicis ve. En tant, l'empíria d'olla sus himnes de victòria, en sala harmoniosa abraçant l'humunt suspès. Qui us assoleix? L'Atlàntida, gran Déu, puja la glòria per graons de muntanyes. Tronau, i ja no hi és! Tros de cel, al criar-la, la fera o ploure a terra, perquè vostre designi tan alt s'hi beneís. Malagraïts serviren-se'n sus fills per moure-us guerra, i a pells i s'armamenta llançàreu la l'avís. Tan sols per fer renàixer los que l'amor sospira, jardins de les Hespèrides, deixàreu-hi llavor. Una ona esborra l'altra, l'humón al món capgira, sols, astre d'altra esfera, la vostra llum no mor. Espanya, pel cor d'àngels cridada, s'esparpella i veu que es lliga un pèlag ignot a son cos nu. Qui relleva en ton cel l'estel caigut? Diu ella, i els braços estrenyent-la, joiós respon-li, tu? Sirena que d'entre ones aixina engallardida, s'enfila un promontori d'amor a refilar, i per son cant, que els aires emmela, ve amansida la mar a psalats llavis, sus peus a petonar. Més l'alba ja, afaldada sembrant perles i lliris, com tendra mare, guia pel braç el sol naixent, i a son vés dolç, encesos i engarlandats de l'iris, pels aires s'esvergeixen los núvols d'Occident. Entre ells, bonics i rossos, dos àngels s'ensopeguen. Plorós l'un puja, l'altre barrialler dret baix. Ai, dolor! Jo era l'àngel dels regnes que s'aneguen! Jo ho sóc, l'altre respon-li, del que en ses runes naix. No mor per sempre? Fènix, reviu en llit de lava? Sí, pus a Orient veig l'astre renaixer que aquí es pon. Vet aquí sa corona d'Orfi que m'empujava. Del món quan s'hi arreina li posaràs al front. Li dona, i la volada reprèn, així dient-li, tot sacudint la pols a ses ales de neu, mentre aquell baixa espèria que s'alça, mig rient-li, del respatller de serres florit del Pirineu. Més ai! On és l'Elisa occidental? Desperis l'Otala, on nasqueren Hespèrides i Atlants, la terra que amb sus braços lligava els hemisferis. Tot fou, arreu, pastura d'abismes devorants. I el món, dels que el volcaven,
ni sols petjada en resta, l'etern d'una ditada borrassa multitud, i el tro de llurs batalles, i el llamp de llur tempesta, passaren, com les aigües d'un riu escorregut. Fins la memòria els segles perdrien de llur fossa, si no pel tei d'ignívum que encara en parla el mar d'aquella nit, que en feren plegats la gran destrossa, i aquella escolta i brama com si volgués tornar. Oh, no has sentit pels núvols rodar son aspre càntic, com per ratllades timbes i penyalars l'utró, quan a pulmons encesos és geni de l'Atlàntic els mons que naixen conta d'aquella destrucció? Li cau al dors de lava la immensa cavallera, d'un glob de flames omple de gom a gom los cels, com naus a pell s'agronxen les illes, i darrere son roig plomall s'amaguen de por los vius estels. Llavors, diu, cal esbatre, com ses aglans un roure, roques en brasa, entre elles, fets infernals tions, titans pugen i baixen, i com caldera al coure, mostrant-los se'ls engola de nou a tombellons. I, enojats, de vegades aquelles ossamentes que del cadàver atlàntic gità l'abisme fart, amb terratrèmol rompen a revolcons i empentes de l'etern que els hi clava, tot rosegant l'odart. Les Canàries, Madeira i Azores se somouen, no podent ja els titànics esforços resistir. Ensems com trons d'infern, ai soterranis, s'hi ouen, i de ciclope afarga lo fulgurant respir. Llavors, a part l'horrible volcà, foguera d'ossos, de carros i armadures, alçada pel fosser, damunt volcades, timbes i puigs, escala a trossos, per on al cel muntaven los fills de Lucifer. Fi del cant novè, llegit per Corda i Umfrau. Cant desè de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Cant desè, la nova Hespèria. Digressió. Lo savi religiós gira els ulls a sa pàtria, somni d'Hesperis. Coneix la branca de taronger plantada per Hèrcules. Enyora la terra enfonsada. L'hort de les taronges d'or renaix en Espanya. Les set Hespèrides convertides en estels. Lo camp del cisne. Hèsper, los fills d'Hèrcules i d'Hesperis, la regina destronada, Galícia i la torre d'Hèrcules de la Corunya, Elcano, Lusitània, Sagunto, Balada de Mallorca, Fundació de Barcelona, la veu del Tàber, Hispalis, lo déu desconegut i son temple en Gades, Hèrcules posa per fites a la terra les columnes del nom plus ultra. Com viatger al cim d'una pujada, d'on obira sa terra somniada, aquí el bon vell sospira de dolçor, i veient-la verdejar hermosa i vella, passeja els ulls, enamorat, per ella, rejuvenit sentint volar-hi el cor. Colón mira l'Atlàntic sense mida, com si sentís alguna veu que el crida, com si de genis, monstres i gegants, entremig dels fantasmes vagarosos, obriràs d'una verge els ulls verdosos, verdosos com les ones i amargants. Més l'endistrau del savi la veu forta, que a Espanya la seva ànima s'emporta. Deixa'ls volar, oh pàtria, per a ton cel. Ensenya'ls bé, tes ribes i encontrades, on de qui et feu sabeu en les itades, com les de l'àurea abella en pa de mel. De tant feixuga càrrega la terra enlleugerida, a deixondar esperis lo rei dels hèroes bé, que, vora el promontori de Gades ensopida, somia encara estrenya les filles que no té. I après, en l'aire veure-les pujar a gran cantúria, com blancs tudons que deixen llor niu en les aureres, i al fer-se fonadissa pel cel la voladúria, girar-se-li i que hi vola signar-li rialleres. «Ja vinc», diu, i es desperta d'un altre espòs en braços, coneix lo rebull tendre d'on penjar la lira,
i al veure el testimoni dels maternals abraços, dels infantívols somnis i esvergiments, sospira. «Oh, cimeral de l'arbre!» li diu. «Que em veres néixer pel teu redós, oh, fes-me'n plaer fins a morir. Jo et faré de mes llàgrimes a la regada créixer i escoltaràs planívol el meu darrer sospir. Mentre em recolzo sota ta verda cavallera, abrenaviu es fulles, abriga'm un cor nu, que jo, esqueix trasplantat a platja forastera, no sé, ai de mi, arrelar-me ni reflorir com tu. Creix l'arbre, i ans de gaire, de ses branquetes flonges, apenjullades queia la pura i blanca flor, i entre el verd groguejaren, a rams, belles taronges, com en cel d'esmaragdes, ruixat d'estrelles d'or. I prompte, sa tanyada guarnia amb grans boscúries, verdós mantell a Espanya de tota flor brodat, i amb sus ocells, murmuris, a flaires i cantúries, renaix, sense els espèrides, llur hort malaguanyat. Bé prou que ho diuen elles, pujades a l'empiri, al fer-se cada brosta del taronger un maig, com ulls al cel, per veure'ls sortir en a lluiri, on ploren encara plegades a vell raig. Les filles, que del si destingué en espèria alegre, gentils com ella, foren de dolç i tendre cor, i com sus ulls tingueren i cavallera negra, sa morenor de verge que fa penar d'amor. Més ella sempre gira los ulls ensenyorant-se, vers on plorant, com Eva, deixar son paradís. I despenjant la lira de trista recordança, fa, cisne d'altres aigües, son últim cant aixís. Terra feliç del Betis, ben ets d'hermosa i vella. Més ai, la de mos pares mai la podré oblidar. Oh, jo vull dir als tevis llavets que venen d'ella, si en un plec de ses ales podríem mi tornar. Que hermoses sou, mes filles. Més quan vos miro riure, lo riure de les altres espèrides enyor, i aquí vora llur nàufrag bressol d'amnar de viure, de fil a fil en llàgrimes me sento fondre el cor. Sol herba paratgívola del pest arrabassada. Tinc marges, sol i ombra, poncelles i safir. Més sens un bes de l'aire flairós que m'ha abraçada. Què podré fer, digau-me, si no plorar? Morir. I de la despulla del cos sa ànima salva, vers l'esbart de ses filles, les plèiades, volar. Dret als aurífics porxes endomassats a l'àralba, des on, condolides, allarguen-li la mà. S'englotejant les altres aguaitant la coloma, amunt, amunt, tant d'hora pujar-se'ls en el cel. Aprés, a l'esboirar-se de llàgrimes la broma que l'encortina, veuen parpallejar un estel. És èsper, que l'aurora badà sol les parpelles, ens aclocar la seva son ull enlluernat, i al vespre, a part que sembra de volioses estrelles, l'ocel, seguint lo ròssec del sol ja tramuntat. Perquè diu l'hora, al pondre's, dels somnis i amoretes en l'argentí hemisferi, quadrant del Criador, i és de mirar dolcíssim, donaren-li els poetes l'escaigut nom de Venus, deessa de l'amor. Per l'ull serè d'un àngel la prenen les pastores, més los brillants que rosen llurs polsos al matí, diuen que són, esperis, les llàgrimes que plores, tus ulls al despedir-se de l'espanyol jardí. A sus fills i nissaga, deixant-s la dolça lira, lo grec degué afegir-hi vibrantes cordes d'or, pus quan canta les guerres i quan d'amor sospira, desvetlla encara els somnis o tempestats del cor. Font que del cel adolles la música a la terra, oh lira, vessa encara tus càntics matinals, escampa'ls com niuada d'ocells pel pla i la serra i canta-li a ma pàtria sus mai escrits anals.
així com los plançons s'assemblen al vell roure, el domador de monstres retiren los fills seus. És fama que la terra llurs nets faran somoure, com gòndola al posar-hi som timoner los peus. Un dia els deia, tendres minyons eren encara, que, al saltar de la falda de Montjuïc al mar, una ciutat vestiri jurà que se'n parlara. «Anem-hi!» tots responen. «Vos hi venim a Idà!» I venen tots en rua, d'alcides en seguici, que s'obre pas entre arbres i roques com un riu, quan feta un mar de llàgrimes, cansada i ab desfici, gentil minyona. «Placius uima cuita!» els diu. Nadiu a so dels marges que l'eixamplar senyora, l'Uminyo, fou lo trono dels avis mon bressol, ell mon aurífic tàlem i mon sepulcre fora, uns caldeus a no traure-me'n, adoradors del sol. Volien, per son ídol guiats, al seu darrere, vers occident, la terra voltar fins a sa fi, topant en Finisterra, del mar en la barrera, el sol per fer-hi una ara, llançar-me d'allí. Un vell esclat de llàgrimes clou a migdir sus llavis, més setança galacta li fa l'uso costat. Te'l tornarem, ho juro, lo trono de tus avis, o no meresc del sí de ser fill. Pren trist comiat d'aqueix, ap amorosa dolcíssima abraçada, i ap la plorosa estrella que el guia a un cel d'amor s'envola Finisterra, com fletxa d'esperada del rei dels de Caldea per travessar lo cor. Com arbre que en l'obaga sa terra l'esternia i aixeca els núvols d'Hèrcules la torre damunt seu, a on un far relleva de nits l'astre del dia, batllant aquelles terres i mars com l'ull de Déu. Allí los dos guarniren el roït d'ones amigues, son niu, on feren vida d'aparellats coloms, Galícia i la més forta de ses ciutats antigues, ab llurs conreus i ovelles han heretat llurs noms. La mar on s'emmiralla, Corunya hermosa i fera, veurà nàixer a Elcano, qui durà a fi arriscat l'empresa de seguir-lo sol en sa carrera, pues li dirà la terra. Primer tu m'has voltat. I l'uso on se decanta? Duero el vagell i guadiana, fer lliga a pomes d'aire guerrer i marinesc. No es diu que un trono hi haja trobat o una fossana. De Lusitània es parla tan sols, nada de fresc. Davanter de sa colla minvada, el grec faldeja a les serres de Granada, com ella gegantí, i per a fraus i conques, cap a llevant, voreja la mar a que les portes de Gibraltar obrí. Fora el Palància, sota l'operassol d'un arbre, coll tors un d'ells, i creuen que dorm de cansament. Quan van a deixondar-lo, lo troben fred com marbre, veient de ses aixelles descargolar un serpent. En lo frescal placèbol que ap sang sesint ho mulla, humit ap sang de màrtirs, i brotarà un palmar, lo palmar de Sagunto, d'immustaïble fulla, del qual a l'ombra a Espanya li plau llagrimejar. Plorava també el pare, com cep quan li fa caure la torta podadora son primerenc rebrot. L'endemà al d'estrenar-se lo sol, lo ve a distraure un cant, que aigües endintre respon a son sanglot. Si era cant de sirena, Mallorca, tu sabries si era cant de la groia sirena o era el teu. Però d'envers les platges vingué on tu somnies, besada per les ones, com filla del cor seu. Balada de Mallorca. A la vora del mar on vigila Mungó, els peus a l'aigua i els núvols l'ofront, omplia una verge son canta d'argila, mirant-se en la font. Son peu de petxina rellisca en la molsa, i a trossos lo canta s'enfonsa rodant, del plor que ella feia, la mar que era dolça, tornava amargant. Pos l'aigua poguada, cristall nera i perles, com gaires no encopsen los lliris d'olor. No és molt si sospira quan veu les esberles del cantaret d'or. La mar s'endolia, les pren en sa falda, i el maig, per plantar-hi, demana un roser, València, tes hortes verdor d'esmeralda, i a ton cel d'ocer. Per brés la conquilla de Venus los dona, gronxada pel cèfir de vespre i matí, i els testos que un alba de roses corona ja són un jardí. Amb flors de l'Aràbia l'enrama i perfuma,
i d'Àfrica palmes, d'Europa paucells, alegres ses ribes que es prenen d'escuma més amples cinyells. Tres eren los testos, tres foren les illes, i al veure-les ara volgudes pel sol, les crida sus braços la terra per filles i el mar se les vol. Atret pel cant melòdic, Baleu, de vora el Túria, pren vela vers Mallorca, la terra dels foners. Si'n ve una pedregada darrere la cantúria, d'una altra filla Alcides que plora el fat advers. Més polsa dins la barca les cordes d'una lira, i los mandrons i fones s'esmunyen de llurs mans, i oferint-li llurs braços de ferro per cadira, per un claper lo duen, sepulcre de gegants. Com llurs superbes ombres per rebre'l desbatllades, torregen 12 pedres dins un palmar florit, entorn de l'ara immensa del sacrifici alçades. Soldats a roca, en cercle voltant, son adalit. Allà de flors i fulles d'alzina lo coronen, teixint mítiques danses, donzelles i minyons, mentre els guerrers un càntic de benvinguda entonen, fent-li present d'un ceptre de vori, a genollons. Sardos, que a pell venia bogant des de la riba, vers sol ixent decanta la proa escumejant. Sardenya, tes muntanyes, d'argent i d'or font viva, son nom escrit amb lletres de noracs guardaran. Reprèn la via Alcides, i ven a Barcelona del mar l'oceptre, amb braços la seu de Montjuïc, gegant que en vetlla sempre, mentre elles miren l'ona, absent tronantes boques, n'esquiva l'enemic. L'humunt mateix vestrau-li penyals per sa muralla, que a grans carreus arranquen amb masses i descons. Si algun d'insuportable n'hi ha, també hi davalla, arreu trinxa amb pollancres i teis a tomballons. Per coronar eixa obra de cíclop gegantina, de Barcelona al centre plantar un verger feliç, sobre uns pilans del Tàber al cim, on s'arruïna du escrit al front encara lo nom de paradís. Diuen que allà un capvespre de vent i de tempesta, sentí la veu que en Calpa l'omplí de sant terror. Més, no ja com lo carro del tro rodant feresta, sinó baixeta i dolça com un sospir d'amor. Jo sóc, diu-li, qui duia pel braç com infant tendre, a esquarterar i rompre l'occidental Babel. Jo sóc qui amb la guspira del llamp la vaig encendre, quan alçà, fent dels núvols escala, guerra al cel. Jo sóc qui amb ses maresmes sus cims anivellava, qui escambell de tes plantes feu monstres i titans, qui fa mons i els esborra. Lo que amb tus dits la clava, tal fores tu, la clava pesanta de mes mans. Oh, l'héroe! I dels dits l'arma veu esmunyir, i sens força, sentir de fred sus ossos gelar-se i escruixir. Vell arbre que veu caure les branques i l'escorça, el vés del mateix aire que el feia un temps florir. De sa geganta gestes trencada la cadena, aquell perquè la terra fou camp de sus explets, de tot, sense conèixer-l, fent-li agraïda ofrena, jurà que el déu de Túbal seria el de sus nets. I ho fou, pus voregades vestiren-hi un gran temple, del qual entre les runes l'Atlàntic s'ha jagut, i allí absaclava i cendres guardaven son exemple de sota l'ara santa del déu desconegut. Son retaula, esperant-lo, no mostra cap imatge, més els raigs de la flama sagrada que mai mor, los treballs s'allegeixen de l'héroe en lo brancatge carregat d'esmaragdes d'una olivera d'or. Quan del cel l'olivera floria en lo calvari, de genollons lo temple caigué davant son déu, que per altar volia la terra, i per sacrari, dichosa pàtria meva, volia lo cor teu. I ans que ton déu, oh Espanya, t'arrencaran les serres, que arrels hi té tan fondes com elles en lo món. Poden tus rius escorres, venir al mar tes terres, no l'ull, però, a clocar-s'hi del sol que mai s'apon. Més Hèrcules, tornant-se'n del Betis a les platges, donà a l'antiga Hispalis riquíssim fonament, llorers i satalies per flonjos cortinatges i onades on se miren ses torres d'or i argent.
Allí a sus fills, d'un cel i que esdevenir penyora, lo dur maneig ensenya de l'arma en lo combat, com l'àliga ses filles, envers lo sol que adora, fa batre l'ala fèrrea que mou la tempestat. Ab l'art humil de Ceres l'excelsa astronomia renaix, tanys del gran arbre tallat en Occident, i fou llavors, quan d'Atlas rellevador, un dia, servà a d'ors a muntanya, lo pes del firmament. I al sentir que xuclava la terra ja sus ossos, de puig i roques dues columnes aixecà, i en elles ab la clava que donà al mar, a trossos, los maleïts realmes, escriu. No més enllà. Fi del cant desè, llegit per Corda i Jungfrau. Conclusió de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer. Aquesta gravació de LibriVox és de domini públic. Conclusió. Colón. A les paraules del solitari, sent-lo genovès, naixa un nou món en sa fantasia. Lo bon ancià li dona ales a ses avinentes raons. Oferiments de Colón a Gènova, Venècia i Portugal. Lo somni d'Isabel. De la vàlua de les joies de la reina, ell ne compra naus. L'ovell, des del promontori, lo veu volar a la més gran de les empreses i s'extasia davant l'esdevenidora grandesa de la pàtria. Fineix els llavis del bon vell l'història, i com dormint lo somni de la glòria, l'inspirat mariner no li respon. És que, envolta amb la boira del misteri, absalístias i llum d'altre hemisferi, dintre sa pensa rodolava un món. Darrere aquella Atlàntida enfonsada, la verge de son cor, ella obirada, com part d'allà d'un pont, gentil ciutat, com darrere d'eix cel, cels més hermosos, com darrere eixos astres lluminosos, lo tabernacle d'or de l'increat. De cara al sol, que es pon entre purprada boirina, com fugint de sa mirada, sembla haver-lo sorprès en son camí i cridar-li, fent ales a sus braços. Espera, mestre, tot seguint els passos, fia't, vull dir, el caos ponentí. I en èxtasis exclama. D'estelada giravolta la terra coronada, demà veurem renaixer el sol ponent, si ab son carro de llum que el cor enyora no daura altre país fins a l'aurora, doncs què hi va a fer, dieu, a l'Occident? La mar que a vostres peus dorm i somnia no us porta d'altres platges l'harmonia, l'aire no us du perfums a paradís, ni planívols sospirs d'una sirena que busca d'altres braços la cadena, morint d'amor son cor enyoradís? Llavors lo savi, amb màgiques paraules, les veritats esbrina que, entre faules, en rònecs pergamins ha espigolat. A Plini i a Estrabó fa aurífics plagis, retrau de nostra Sèneca els presagis i els somnis i records a les etats. Conta haver vist de l'oceà entre roques, de pins desconeguts, superbes soques, i entre els esqueis de l'illa de les flors haver deixat l'onada riberenca dos cadàvers de cara vermellenca d'algun secret del mar reveladors. I afegeix abraçant-lo. Tu vindries a relligar, coloma d'Isaïes, de la terra als extrems com d'un mantell? Missatger de l'Altíssim, vés de l'ona, qui per traure't a port un pal t'adona, per traure-hi un món bé et donarà un vaixell. Sí, me'l darà, respon-li, i per haver-la dels palaus de Neptú la millor perla, jo tornaré l'Atlàntic a apuntar. Desperta, humanitat, mira't a Eva, que d'un tàlem de flors flairós es lleva. Adam dels continents, vés-la abraçar. I, com un astre empès per mà divina, a Gènova l'hermosa s'encamina, de l'Adem de la terra adu la clau, més ella, com galera desarbrada, no gosa obrir ses ales a l'airada que l'alçaria més amunt d'on cau. Veient que li tanca Gènova la porta, gira els ulls a Venècia, encara forta, per carregar s'espatlla un continent. Més, fet el terratrèmol de la guerra, ou lo projecte d'eixamplar la terra com paraules de llengua que no entén.
Ai, de sus ducs no és ja la mare esposa. Vosaltra mà més pura i més hermosa espera rebre el nupcial anell. A Ibèria torno, el genovès exclama, i entrà en Lisboa quan naixia Gama a Líbia de l'Otom com a un vaixell. A Joan II oferta en fa il·lusòria, que prova, ingrat, de prendre-li la glòria, i veient-se en terra el mariner perdut, dels seus somnis pel cel busca una estrella, i et veu a tu, Isabel, la de Castella, la reina de les reines que hi ha hagut. Tu sospesares, sola tu, se pensa, tu mirares d'un colp sa ullada immensa, i el teu prengué la flama de son front quan a tes plantes deia. Gran senyora, dau-me, si us plau, nabilis, i a bona hora los tornaré tot remolcant un món. Somni d'Isabel. Ella es posa l'ama als postos com un àngel mig rient, gira ferrant sus ulls dolços i així diu-li gentilment. A la punta l'alba clara d'un color més somiat, ai, mon cor somia encara que era somni veritat. Somiava que m'obria l'amor a l'ambre son cor, niu de perles i harmonia penjat al cel de l'amor. Per de fora voladúries sospiraven les oris, dins l'aremo incantúries d'àngels purs al paradís. Inspira'm en eixos marbres, jo et brodava un ric mantell, quan he vist entre verds arbres rossejar un bonic ocell. Saltant, saltant per la molsa, m'adonava el bon matí, sa veu era dolça, dolça com la mel de Romaní. Encisa d'absum missatge, vegim prendre el ric anell, d'un anell de prometatge, verd moresc florit joiell. Ocellet d'aletes blanques li digui per mon amor, tot saltant per eixes branques, ai, no perdes mon tresor. I s'envola per los aires i el meu cor s'envola pell, ai, anellet de cent caires, mai t'havia vist amb ell. Terra enfora, l'he seguit fins a la mar. Quan del mar fui a la vora, m'ha seguit trista plora. Pus a veure el gel per dia i el llavors com relluí. Sembla que al nàixer es ponia l'estel viu del dematí. Quan en ones ponentines deixa caure l'anell d'or, d'on com si el fi desiundines veig sortir nelles en flor. Semblava els raig al migdia d'esmaragdes i rubins, petit cel de poesia fet per mà de serafins. Ell cantant himnes de festa, una garlanda ha teixit, m'encorona humil la testa quan l'ugoig m'ha deixundit. Aquest color més qui ens parla, missatger que ens ve de Déu, que ara es pos, hem de trobar-la, l'Índia hermosa del cor meu. Vet aquí, colon, ma joies, compra, compra la des nous. Jo m'ornaré a bonicolles, violetes i cablaus, diu. I d'anells i arracades se despulla mans nevades com de ses perles un cel. Riu i plora ell d'alegria i abs un cor en harmonia, perles ai de més valia, lliscant dels ulls d'Isabel. Encems aguaita el sol dintre l'alhambra i abs un raig amorós omple la cambra, crustada d'or, topacis i safís. I descloent-se en reflexió il·lusòria, enrotlla els tres l'aureola de glòria, que és l'ombra dels alets del paradís. Troba colon nabilis, i en llurtosca ala afrontant, magnànim, la mar fosca,
l'humanitat li dona el nom de boig. El geni que la duia, ensabolada, de promissió a la terra somiada, com Moisés en les aigües del Mar Roig. Lo savi ancià, que des d'un cim l'obira, sent extremir lo cor com una lira. Veu a l'àngel d'Espanya, hermós i vell, que ahir amb ses ales d'or cobria Granada, eixamplar-les avui com l'estelada i fer-ne l'ample terra son mantell. Veu morgonar amb l'espanyol imperi l'arbre sant de la creu a altre hemisferi i el món a la seva ombra reflorir. Encarnar-s'hi del cel la saviesa i diu a qui s'enlaire s'escomesa. Vola, Colón. Ara jo puc morir. Final de la conclusió. Fi de l'Atlàntida, de Jacint Verdaguer i Santaló. Llegida per Corda Llumfrau,